Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. A mesura que han anat passant els dies hem anat sabent què volia dir que el nou govern de Mariano Rajoy tindria sensibilitat catalana. El nom propi d'aquesta setmana és Enric Millo, nou delegat del govern espanyol. Però a aquesta hora, com sabeu, estem també molt pendents de tot el que passa al Congrés, on avui es votarà el suplicatori perquè Francesc Homs sigui investigat pel 9-N. És dimarts, Mònica Terribas, bona tarda. Molt bé, tu? Doncs bé, aquí esperant-te i escoltant-te a partir de tot el que està passant aquests dies. Després parlarem de Millo, eh? Després parlarem de Millo, però centrem-nos en el que està passant avui al Congrés, on d'un moment a l'altre... Aquí la clau és el suplicatori. Evidentment s'aprovarà, perquè aquí no hi ha secrets. L'única qüestió és amb els vots del PP, Ciutadans, PSOE, PSC, i amb vot secret, però en qualsevol cas és evident que el Congrés dels Diputats, o el pacte, podríem dir, d'investidura, porta Francesc Homs davant del Suprem. Aquest era el titular. Clar, aquí hi ha una incongruència clara per part d'alguns membres del PSC, que és que alguns d'ells, el president del PSC, Àngel Ros, va votar el 9-N. Aleshores es produeix una situació una mica rara, que és, van votar el 9-N i ara porten els càrrecs electes a ser investigats davant del Suprem. És una situació tan complexa com la que viu el país en general. Avui hem vist a Oriol Junqueras, a Carles Puigdemont... Sí, perquè han anat a donar-li suport. Anaven cap allà, no? Els hem vist també un moment a l'AVE. Sí, els heu fet un seguiment ad personam, directament, eh? Aquí els estem veient mentre es baixaven, era el moment en què anaven cap allà. I ara fa poca estona Carles Puigdemont ha dit que justament tot aquest suplicatori el que fa és posar més pedres, posar més obstacles al diàleg amb Madrid. Li hem preguntat aquest matí, després en parlarem a Enric Millo per aquesta qüestió, perquè, esclar, anem parlant de diàleg i d'empatia i d'imaginació i de solucions i d'una cosa i de l'altra, però els jutges fan la seva feina, un cop tenen una història en el Suprem, evidentment la tenen i, per tant, se n'ocupen. I aquí els tenim a dins de l'AVE ja, eh? Ah, mira, aquí estan. I Artur Mas anava sol? Bé, anaven... Llegint, treballant. Oriol Junqueras, Carles Puigdemont, m'ha semblat veure que anaven amb una banda del... Aquí els tenim, anaven treballant, i a l'altra banda hi havia Artur Mas, també hi havia... Em sembla que darrere hi havia... Sí, en fi, en qualsevol cas, la història és donar-li suport a Francesc Homs... Era Lluís Llach, em sembla que l'he vist. Lluís Llach hi anava també, sí. En el seu dia també se li va donar suport a Joana Ortega, Irene Rigau o Artur Mas, i això veurem ràpidament com es resol, perquè el Suprem sembla que serà bastant més ràpid que el TSJ en la resolució de la inhabilitació probable de Francesc Homs per haver participat en aquest cas. I a sobre ahir es va saber que el Tribunal Suprem també validava la sanció que li havia imposat el Consell General del Poder Judicial a Santi Vidal per haver escrit a hores lliures un esborrany de la Constitució catalana. Clar, tot això fa molt difícil que et puguis asseure partint de zero, perquè aquests processos judicials hi són. Aleshores, a Santi Vidal el sentíem dient, escolta'm, jo no confio, posaré un recurs, no confio que surti bé. Són 3 anys d'inhabilitació, de retirar-lo. En el cas de Francesc Homs, inhabilitació. En el cas d'Artur Mas també és probable. Per tant, els expulsen de la vida política, amb tot el que això implica en el procés. I aquí al darrere hi poden anar, evidentment, la presidenta del Parlament actual, perquè no estem parlant d'alts càrrecs, sinó de la segona autoritat del país, d'alcaldes que estan exercint, el cas d'en Joan Coma, el cas de Montse Venturós, el cas de molts alcaldes, regidors dels ajuntaments, etc. I la veritat és que no pinta pas que la cosa hagi d'afluixar. Després parlarem de l'entrevista que li hem fet aquest matí a Enric Millo, que és el nou delegat del govern espanyol. Però t'he de dir que nosaltres hem volgut aprofundir una mica amb el que són els jutges, aquest matí. M'ha sorprès alguna de les coses que explicaven en el procés de tria dels jutges, dels processos d'oposicions que viuen. Sí, perquè hi ha dues coses. Hi ha quin sistema judicial volem per un país? Si partíssim de zero, com voldríem que fossin els nostres jutges? I una altra cosa és saber... Que és una mica el que està passant, és el dir, s'està començant a partir de zero o s'està dins del marc del procés? Si és que al final s'acaba tenint un país, que aquest és un escenari, però s'ha de pensar tot. Però aquest matí intentàvem saber qui són els jutges que estan asseguts de darrere les taules un cop, i hem parlat amb la directora de l'Escola Judicial actual, la Gemma Espinosa, i amb un exdirector de l'Escola Judicial,
que és en Pasqual Ortuño, tots dos magistrats. I llavors, una de les coses que crida bastant l'atenció és que la mitjana d'edat amb la que arriben a l'escola judicial, la que arriben els jutges a exercir són 29 anys, queda't amb aquesta xifra, el 65% són dones, però que després, si tu veus la composició del Suprem, del Constitucional, del Consell General, no quadra per enlloc el percentatge, i una cosa que és com funciona el nostre sistema judicial, estudien durant 4 anys i mig de memòria tots els temes de penal, civil, dret administratiu, etc. Per concurs van a Madrid, els surt una bola. Elena García Melero, bola 24. Recitin de memòria, si us plau, el dret de família. I tu, com un lloro, patatero, perquè com si no existissin els ordinadors avui que pots consultar-ho tot, has de saber-t'ho tot de memòria. Si passes aquest examen estrictament memorístic, entres a l'escola judicial. Aleshores, allà a l'escola judicial estàs 2 anys, una part dels quals fas pràctica, i allà, diguéssim, que entres en contacte amb l'exercici de la professió a través de les pràctiques. No hi ha examen psicotècnic. O sigui, això que els nostres companys, tots els companys que estan aquí al darrere de les càmeres, que han passat exàmens... Oi que heu passat exàmens psicotècnics tots vosaltres per ser plantilla d'aquesta casa, oi que sí? Doncs els jutges no. Els jutges i les jutgesses no. Que és una cosa que a mi m'ha sorprès molt. A França passen un examen psicotècnic. Jo no ho sabia, Ni em podia imaginar que no hi hagués aquest examen psicotècnic per tenir una feina de tantíssima responsabilitat com és aquesta. Clar, un examen psicotècnic, si està ben fet, detecta resistència a la frustració, capacitat d'empatia, de posar-se en el lloc de l'altre. És a dir, un munt de coses per resoldre problemes, velocitat de poder resoldre determinades coses. Això no passa en els jutges del nostre país. Aleshores, aquest sistema és el que tenim. I, sobretot, una cosa que en molts països els hi demanen, que és haver tingut experiència prèvia. A Anglaterra, per exemple, tu no pots exercir de jutge si no has estat prèviament exercit uns quants anys d'advocat, has passat per... Una mínima trajectòria, un mínim recorregut, no? Mínim. Depèn del país, és per fiscalia, etc. per diversos... Té tota la lògica. Absolutament. I, per exemple, tenir un màster en dret europeu, perquè al final els nostres jutges s'ocupen de qüestions que tenen a veure... ja tota la Unió Europea. Doncs tot això aquí no funciona. Sembla ser, ens deia aquest matí Pasqual Ortuño, que intenten fer una reforma de fa molt temps per intentar modificar això, però de moment no funciona. En qualsevol cas, has pogut parlar també amb el conseller de Justícia. El conseller de Justícia, que li hem preguntat, escolti, si vostè pot dissenyar un nou model judicial català, com aconseguirà que aquesta sospita que sempre hi ha de la connivència entre la política i el poder judicial, entre l'executiu i el poder judicial, s'acabi? I ell és partidari que no hi hagi cap relació entre els partits polítics i, per tant, el legislatiu i el poder judicial. És a dir, que no sigui mai a proposta dels partits que els integrants, els magistrats que acaben formant part dels tribunals es col·loquen. Tot i que t'he de dir que després, parlant amb els directors de l'escola judicial, no hi estaven 100% d'acord, No hi estaven 100% d'acord. Per què? Per què no hi estaven 100% d'acord? Perquè consideren que el legislatiu faci propostes davant de currículums molt sòlids de magistrats, com passa, per exemple, al Suprem dels Estats Units, que encara que Donald Trump ha de fer propostes de membres del Suprem per substituir a l'Scalia o qui sigui, els jutges que quedin vacants, que és la gran por, el gran papus del Tribunal Suprem dels Estats Units, és què farà Trump, no? Bé, doncs què farà Trump? Fer una proposta, però aquesta proposta s'ha d'aprovar, i aquesta proposta és davant de currículums immensos d'una experiència brutal. No passa al Suprem qualsevol pelacanyes, diguéssim. Ha de ser gent que tingui al currículum una jurisprudència i una capacitat, és a dir, que hagi realment actuat durant molt de temps. Escolta, i què t'ha explicat en Carles Mundó del tema de la llei de transitorietat jurídica, que és una llei que interessa molt, no? La llei de transitorietat jurídica, d'una llei a l'altra. Que tècnicament, perquè els oients se situïn, els espectadors se situïn, la llei de transitorietat jurídica és la que permetrà dir allò de la llei a la llei. És a dir, que el marc jurídic espanyol quedarà substituït pel marc jurídic català. Que no quedarem als llims en cap moment. No, passarem del llim... D'una llei a una altra llei, en tot cas, no? No, passarem del marc jurídic espanyol al marc jurídic català. Aleshores, aquesta llei, que és la llei de règim públic,
de règim jurídic, el que ha de definir és tot l'àmbit en el que nosaltres, per exemple, tu tens una causa oberta, amb un tribunal espanyol, tu has de saber on va patar la teva causa. Això, la primera cosa, per no quedar una causa penjada. Una altra cosa que hem de saber és si realment el govern català es planteja fer un referèndum, sota quina llei s'empara. El que ha quedat clar aquest matí és que el referèndum anirà cobert, diguéssim, jurídicament, per aquesta llei de règim jurídic, que no se sap si s'aprovarà al juliol o s'aprovarà al setembre, just abans de la celebració del referèndum. En qualsevol cas, ell era partidari de no tenir un impàs d'estiu pel mig. Ja, això és l'única cosa que ha quedat clar. Et sembla que l'escoltem? Sí. El sistema judicial el que ha de ser, sobretot, i aquesta és la principal preocupació, ha de ser un sistema independent. Ha de ser un sistema que no respongui als interessos com succeeix actualment. I com ho garantirem, això? Doncs, en fi, sense la intervenció dels polítics en l'elecció dels dirigents de l'òrgan de govern dels jutges, com fan en altres països, en què d'entre els mateixos jutges i magistrats elegeixen els seus representants per governar un poder separat de l'executiu, un poder separat del legislatiu, el 100%, sí. Això és el 100% de la independència judicial que deia, caldrà veure això com evoluciona, perquè, evidentment, això s'ha de pactar amb totes les forces polítiques i l'organització del sistema judicial ha de ser pel màxim consens possible, perquè si tu no tens, és sempre el que diem de les lleis orgàniques, no? Si tu, en les coses bàsiques, educació, sistema judicial, no hi ha un consens molt ampli, comença coix. Acaba trontollant. Comença coix. Per tant, veurem aquesta llei de règim jurídic quina feblesa té. Té la feblesa que està en el Parlament de Catalunya, en una comissió que, evidentment, l'està treballant, però només amb la participació de Junts pel Sí i la CUP. Això és un 72 del 135. Home, una llei que porta la desconnexió, doncs, tant de bo s'hi puguin sumar els altres. Un cop feta, perquè una cosa és que no participin en el moment de legislar, i una altra cosa és que un cop a debat, Catalunya sí que es pot o s'hi pugui afegir, en funció de com vagin les coses, perquè d'aquí al mes de juny, juliol, setembre... Poden passar tantes coses. Moltíssimes, però saps que el temps vola, no? El temps vola, però... Ho tenim a tocar, això, eh? Però els canvis s'estan produint tan ràpidament. Per cert, parlant de ràpidament, serà àgil, en cas que es produís aquest nou marc jurídic català, la justícia seria àgil en aquest cas? Perquè és tan important, això. Ahir, quan vaig arribar a casa, vaig posar divendres i us vaig veure que parlàveu amb el David Fernández i l'Àlex Romaguera de l'Atlas de la corrupció dels països catalans, no? I vau posar un grafisme que es veien tots els investigats, tots els casos pendents. Aquí ho tenim. No sé si... Sí, exacte. Aleshores, una de les coses que han fet aquest grup de periodistes i investigadors amb l'Atlas és, d'una banda, una peça molt interessant que segur que ahir ells, per no exhibir-ho, no ho van dir, però hi ha una part molt interessant que és la sistematització d'això. És a dir, a Llums i taquígrafs, que és un dels 4 volums, expliquen molt bé tot l'intríngulis del que ha suposat la corrupció en aquest país en els darrers anys. Ells s'han centrat en els països catalans perquè així anava estable, si ho haguessin fet a l'estat espanyol, i per coherència amb una de les parts, perquè això és CUP, la plataforma Xnet i el grup de treball ciutadà, es van centrar en països catalans. I ja sembla inabastable només tractant els països catalans, de tot el que hi ha. I ja està bé que ens ocupem de nosaltres. Sí, i tant, perquè no sigui dit, No, perquè jo l'altre dia deia, mira, si som capaços de mirar-nos al mirall, sí, exacte. Quan estem bruts, algun dia estarem nets. Potser farem nets. Està bé. I una de les coses que és important és que la justícia tingui els instruments, no només d'independència, sinó els instruments per poder treballar. Perquè les instruccions no siguin lentes, perquè no... Aquí tenim les xifres que fan fardat. Resoldre tot això, doncs, vol dir temps. Vol dir temps d'investigar, que evidentment hi ha vegades que els partits hi ajuden, perquè hi ha gent que investiga, hi ha gent que ho porta a la justícia, a partir d'aquí es desencadena, però al final ha de ser un jutge i el que estableixi sentències. I el que té de graciós Llums i taquígrafs o l'Atlas és que, clar, s'haurà d'anar ampliant, perquè en l'inventari que hi ha, en un dels volums, que és Temps de canalles, que hi ha l'inventari de tots els casos que tenim oberts, clar, en molts d'ells no hi ha sentència encara. Clar, s'estan jutjant, estan pendents de judici, i tant, estan en procés d'instrucció, etc.
Tu imagina't com necessitem d'armada la justícia en aquest país per poder tenir el mirall net. Si haguessin fet un índex onomàstic, hauria necessitat més de 51 pàgines. O sigui, un altre volum només per a aquest índex. En qualsevol cas, és fantàstic que això existeixi. Hi haurà gent que dirà, això no és veritat, això tal, això no és inexacte, no sé què, segur. Però que s'hagi fet l'esforç de sistematitzar-ho i de fer-ho, hauria d'haver estat una iniciativa gairebé institucional, t'he de dir, però que existeixi aquest atles ja és fantàstic. Escolta, et sembla que anem a la tercera autoritat de Catalunya? Enric Millo. Aquest matí saps què hem fet nosaltres? A veure. Mira, t'ho explico. Jo m'he passat 4 anys, i suposo que TV3 també, demanant una entrevista amb María de los Llanos de Luna, delegada del govern. No ens n'hem sortit. O sigui, no he aconseguit entrevistes ni a mitjans públics ni a mitjans privats. L'única entrevista que jo li recordo recent, o sigui, no en el món audiovisual, sinó en el paper, és una entrevista a La Vanguardia parlant de les seves aficions. Certa? Saps? Sí, la recordo, la recordo. Un divertir-se. Sí. Però parlant de política, és a dir, vostè, senyora delegada del govern de Catalunya, que paguem amb els impostos teus, meus, dels càmeres, dels ajudants, dels auxiliars de so, de les maquilladores, tot, aquesta senyora no ha parlat en públic per explicar per què fa les coses. Per tant, jo aquest matí, quan vam confirmar que Enric Millo venia al programa, vaig dir, com a mínim, convidar-lo a esmorzar. I tant. I heu esmorzat uns entrepans. Li hem comprat un esmorzar amb la contribució dels redactors, perquè no fos dit que era en diré públic. Molt bé, cadascú ha posat... A veure, mira-te'l, i ben a gust que se'l menjava. Escolta, i de què era? Anava a dir de pernil. De pernil. Li agrada molt el pernil. Feia pinta de ser de pernil, el veia des de lluny, però vaja. T'he de dir que no se l'ha acabat i m'ha dit, posa'm aquest trosset que ha sobrat, que me l'emporto. Ah, això està molt bé. Perquè se n'anava a empalmar amb una altra entrevista i amb una altra entrevista i anava empalmant entrevistes. I això ha sigut abans de començar. Això ha sigut abans de començar. Per agafar forces. Sí. La veritat és que Enric Millo, a veure, les coses com siguin, nosaltres el coneixem de fa molt temps, Enric Millo, i per tant, el món català el coneix. Vull dir, els ciutadans l'han vist. Vols dir que és un altre to en aquest diàleg, en les relacions que parlàvem abans, Catalunya-Espanya? És que, a veure, una persona que diuen, això sí que és un diuen, durant una tarda o una nit no sé quan va festejar amb Esquerra Republicana. És cert. Festejant el sentit. Sí. Que és una persona que havia estat, per dir-ho d'alguna manera... 12 anys o 15. Sí, també simpatitzant d'Unió, etc. És una persona que el món català i catalanista... Se'l coneix. El coneix. Sap l'abast del problema. Avui una de les coses que em deia és... L'has vist content? L'he vist... Que l'has vist més content, més preocupat, més expectant? No. L'he vist convençut que trobarà una solució. És una ambició aquesta, està bé. M'ha dit que fa molt de temps que pensa en la solució i que ell confia que la té. Aleshores, clar, al final sempre acabàvem amb les preguntes allà mateix, que és, escolti, això va de o referèndum o referèndum. I ens ha dit això. Si es convoca, vostè enviarà a retirar les urnes? Si es convoca legalment, no. Si es convoca legalment serà perquè hi haurà un pacte amb l'Estat. Exacte. Vostè creu que hi pot haver un pacte amb l'Estat? No ho sé, depèn. No exclou la possibilitat? Depèn del que es vulgui demanar o preguntar als ciutadans. Digui'm com es podria fer. El que estan dient avui que volen fer, això no es pot fer. Per tant, a mi que algú m'expliqui per què insistim en dir-li a la població catalana que farem una cosa que ja sabem que no es pot fer. Digui'm quina fórmula Enric Millo podria acceptar el govern d'Espanya per pactar el referèndum. Es pot fer tot el que càpiga a dins del marc normatiu vigent actualment. Per tant, no es pot preguntar si Catalunya vol o no ser independent. Amb concepte de referèndum, no. En concepte de referèndum, no. Helena, grava't això. En concepte de referèndum, no. A veure, quins altres conceptes hi hauria? No, aquí l'únic que hi ha és... Després ho hem anat desenvolupant, això, i seria molt llarg, però la història és, si tu inclous una reforma constitucional, que amb l'actual repartiment d'escons és... No pot ser. Inviable. Que inclogués la possibilitat que es qüestionés l'article 2 de la Constitució, que marca la unitat de la nació espanyola, bla, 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 i s'incorporés un sistema de reforma constitucional que permetés... Clar, és tants condicionals. Això acaba amb
proposta d'adenda a la Constitució que blindi llengua, cultura, competències X, Y, Z, nou sistema de finançament i aleshores proposar aquesta adenda, sotmetre-la a consideració de la ciutadania. Però al final la pregunta és, escolti, i si hi ha un 80% de la població de Catalunya que vol d'una vegada un referèndum per saber si sí o no, i aquí a Catalunya sí que es pot, per tant hi ha en Comú Podem, per tant... Fins i tot al marc de tot l'estat espanyol. Un 80%, per favor, això s'ha de resoldre. Això és bastant improbable. Però jo crec que ells confien que amb el canvi de tarannà les enquestes progressivament que es vagin fent, CEOs, TIS... Vagin baixant el percentatge d'intenció de vot a favor del sí. I aleshores, qui dia passa any empeny. És a dir, jo crec que ells confien que no es convocarà el referèndum. Perquè aleshores, si això va baixant... Ells confien que no hi haurà convocatòria de referèndum al setembre del 2017. I que d'aquí al 2018, amb un nou sistema de finançament, amb una injecció, amb inversions en infraestructures, amb un mira què et dono, amb un mira què t'he fet, amb un mira què t'he donat, mira que he vingut molt, mira que t'estimo, mira que et contemplo, Consells de Ministres una vegada al trimestre o una vegada cada tal. Mira que simpàtica que soc, Soraya, etc. La cosa fluixi. Per tant, aquí tot rau en la capacitat de resistència respecte al compromís que tenen adquirit el govern i la CUP pel que fa al referèndum. Bé, escolta una cosa, parlant de nomenaments, Déu-n'hi-do, quin sainet amb el tema de les comissions que té el PSOE amb el PSC, Clar, és que el PSOE i el PSC aquí han descavalcat a Meritxell Batet, que era una de les figures claus de l'etapa Pedro Sánchez. José Zaragoza, si tu vols, no és la nova cara del PSC, perquè el Pepe Zaragoza porta una mili, porta motxilles, recanvis de motxilles i mariconeres, per entendre'ns. Però en el cas de Meritxell Batet sí que era una persona que entrava com a pont entre el PSOE i el PSC. I era una figura interessant per això, perquè ens dibuixava una altra manera de veure les coses. El fet d'haver trencat aquesta baula és un cost alt pel partit. Jo crec que desdibuixa una altra vegada el PSC. I, per tant, veure com acaba aquesta comissió, però és evident que una de les estratègies que ha fet el PSC, el PSOE, és desarmar això i alhora arribar a un pacte a Euskadi amb el PNB. Que la lectura que s'està fent des d'Espanya és el PSOE està esbarat perquè el PSC ha actuat d'esquenes amb ells. Jo crec que aquesta lectura és una mica innocent. Jo crec que, en el fons, el pacte amb el PNB i el Partit Socialista és per dir-li a Catalunya: veus com es fan les coses? Veus que ells tindran més autogovern? Ja ho estan dient, En el fons, és una manera de posar un mirall davant de Catalunya i dir: el País Basc, amb tot el que ha passat, i mira que bé que ho estan fent. I Idoia Mendia avui ho deia claríssim amb unes declaracions que feia, dient que ells no volen sentir ni a parlar de l'autodeterminació, per exemple. Aquí la qüestió és, la gestora del PSOE a què es dedica? Perquè jo em pregunto, aquest temps meravellós que estan decidint si Batet cau amb un pou de 10 metres de profunditat o de 5, a Pepe Zaragoza amb un pou de 5, l'altre amb un pou de 3, o qui sigui no cau, perquè també n'hi ha hagut, els independents no han caigut. La Margarita Robles s'ha mantingut presidenta de la Comissió de Justícia. Per què no el dediquen a muntar el Congrés? Perquè no tenen el candidat prou armat. No tenen pressa. Perquè no tenen el candidat prou armat. Tot i que Felipe González treballa en aquesta direcció. Treballa en aquesta direcció. L'altre dia vas sentir com Felipe González parlava de Susana Díaz i de Pedro Sánchez. De Pedro Sánchez. És increïble. Nadie me dice lo que tengo que hacer, ni en el IBEX, ni siquiera en mi partido, ni en el gobierno. Hago lo que creo que tengo que hacer. Soy independiente y con mi independencia de criterio me conformo vitalmente porque me parece que ese es un capital invaluable, mucho más que todo lo demás. Por tanto, créame,
Se equivocan los que piensan eso. I a partir d'aquí va dir altres coses, eh? Va dir que Pedro Sánchez havia fet el que havia pogut amb les seves capacitats. Tela. O sigui, va insinuar, pobre nen, saps allò de dir, ha fet el que ha pogut? Sí. Pel que dona de sí. Les paraules anaven en aquest sentit. I després li van preguntar per Susana Díaz i va dir no parlaré d'ella perquè si parlo d'ella la perjudico, amb la qual cosa ja ho estava dient tot. És a dir, tu pots ser independent quan ho manes tot. Ell és independent perquè tothom li fa cas, per tant, mentre sigui així, doncs tot va molt bé. Doncs l'escoltem parlant de Susana també? A veure. Hasta ahora, por lo menos, que yo recuerde, a ningún candidato que haya apoyado ha ganado. Ya le digo que las preguntas que... Fíjese si estorbo. Sí. ¿Cree que tiene condiciones para ello? ¿Susana Díaz tiene condiciones para ser secretaria general del Partido Socialista? Que si está condicionada o que si reúne las condiciones necesarias para hacerlo. Que tiene fuerza y coraje, sin duda. ¿La apoyaría usted si se presenta? No. ¿Por qué? No, porque la fastidiaria. Clar. Més clar no ho pot dir. En qualsevol cas, aquesta etapa... Mai un no havia estat tan sí. Sí, exacte, mai un no havia estat tan sí. Ben vist. En qualsevol cas, Felipe González tenen prou feina amb refer aquest PSOE molt desprestigiat en aquests moments, francament. I mentre Rajoy ha recuperat... Ella està allà... Rajoy ha recuperat... Que vagin fent... Però en molt poques hores. És bastant admirable, perquè li han sortit al rescat tots. Obama, Merkel... O sigui, és perfecte. O sigui, tu arribes al govern, fas un pim-pam... I diu, i em torno a presentar. Em torno a presentar. Sí, al pròxim congrés ja... I Barack Obama et saluda, Merkel et saluda, et conviden a sopar, et tornen a seure a la taula dels poderosos... Dels grans, sí, la taula presidencial. Ja sembla que la cosa es normalitza, no? Perquè al final el poder és això. O sigui, ve Obama i tothom agenollat, catifes vermelles a Grècia, a Alemanya, ell dient jo si pogués aquesta dona la votaria, amb la qual cosa està dient tu. No, de tots els que... Jo que sóc l'emperador del món... És que de tots els que el felicitaven, el més en aquest cofoi era ell, perquè Obama, en aquest cas, ha guanyat Trump. Per tant, també el seu llegat ha quedat en entredit. O sigui, que és que la Merkel ara diu que es tornarà a presentar, però no sé què passarà. Ella els deu dir, mira, jo que sí... Però seguiu-me, però heu de fer el que faig jo. Quiet parat. En qualsevol cas, en el cas de Mariano Rajoy, està en una situació ara tranquil·la respecte a Espanya. Bàsicament, saps per què? Perquè Europa està de cap per avall. És a dir, ara a Europa li interessa molt que Espanya no s'espatlli. Sí. Perquè la situació a Alemanya és delicada perquè tenen eleccions d'aquí 4 dies i Merkel ha decidit que s'ha de tornar a presentar perquè si no això se'n va a Norris. A França... Tenim unes eleccions a tocar i has dit que ha passat amb la dreta. Sorpresa, veurem què passa. Marine Le Pen avançant. El Brexit, que generarà... Ha descol·locat a tothom. El Renzi té d'aquí 4 dies un referèndum de reforma constitucional que ja veurem què passa. És a dir, tota Europa està pendent de com evolucionen partits d'extrema dreta per veure si la cosa és més preocupant encara del que sembla. L'altre dia, quan sorties d'aquí, vas tenir oportunitat de parlar amb Viviane Reding, que havia sigut vicepresidenta de la Comissió Europea, ara fa 8 dies, preocupadíssima, va dir que hi havia molts trams per entendre'ns a Europa, que no ens n'oblidéssim, que en el cas de Trump, d'acord, però que aquí hi havia una situació molt complicada. Àustria, el dia 4 de desembre, és el primer termòmetre de l'extrema dreta a Europa, perquè hi haurà la segona ronda de les presidencials que es van haver de repetir per aquell diferencial tan ajustat de vots. Per tant, pot ser que a Àustria hi hagi un president d'extrema dreta. A mi saps quan em preocupa? Quan sento a líders que no són d'extrema dreta, quan són socialistes o quan són de dretes, com diguem que el partit de Sarkozy, de Fillon en aquest moment, i parlen del partit de l'ultradreta de Marine Le Pen i es fixen i critiquen, per exemple, el programa econòmic. O sigui, quan no s'atreveixen a criticar altres coses que afecten directament els drets humans, dius, alguna cosa està passant. No, perquè el que passa amb aquestes formacions polítiques és que són molt hàbils en la fabricació del discurs, perquè com van a pescar amb una xarxa molt àmplia,
Aleshores, el discurs que fan és el poder no s'ha preocupat de vosaltres, que és el que ha fet Trump, no té secret. Sí. El poder no s'ha preocupat de vosaltres és una mica la saltar los cielos des de la dreta. És el discurs de tot el poder fora, totes les estructures de poder fora, nosaltres que estem en contacte amb el carrer ho salvarem. És aquest esquema. I aquest esquema saben positivament que va patar a l'economia des dels pensionistes, als joves que no tenen feina, a les persones que tenen contractes molt precaris, i per tant el discurs és un discurs ni de dretes ni d'izquierdes. Tu te'n recordes d'això? Que ho estem dient fa dies. Que és un discurs que fan anar. Per què? Perquè pesquen a tot arreu. I com que pesquen a tot arreu, per ser hegemònics, se sap molt que aquí la clau està en la seguretat econòmica. I per tant... Com que la seguretat econòmica en aquest moment és un interrogant enorme... I aquestes formacions són molt hàbils quan arriben a les campanyes electorals en la fabricació del discurs, perquè sí que en diuen alguna, en el cas de Trump, per descomptat, sobre la immigració, els murs, bla, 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 però sobretot s'adrecen a zones industrials que estan passant-ho malament, a zones on realment ha baixat molt el nivell salarial. Recordem que als Estats Units el sou mig està a $7, i això està a $7 de fa, em sembla que des del 2014 que no es belluga, $7,25, em sembla que és. Doncs aquestes qüestions són les que generen aquest vot automàtic que fa que ni de dretes ni d'izquierdes, tu em pujaràs el sou, no? I ja està. Sí, és aquest el missatge. I aquí es pesca. Per cert que l'altre dia, missatge dirigit al vicepresident electe dels Estats Units, Mike Pence... A Broadway. A Broadway, espectacular. Per part dels actors d'un musical. Ho podem veure i després ho comentem? We, sir, we are the diverse America who are alarmed and anxious that your new administration will not protect us, our planet, our children, our parents, or defend us and uphold our inalienable rights, sir. But we truly hope that this show has inspired you to uphold our American values and to work on behalf of all of us. All of us. Indignació de Donald Trump, perquè havien humiliat a Mike Pence, que és un ultraconservador, com la meitat del seu equip. En qualsevol cas, el que és evident és que aquest home, Donald Trump, que els ha demanat als actors de Broadway que li demanin disculpes i no sé quina història, aquest senyor no demana disculpes per res. Aquest senyor anirà fent, saps què vull dir? L'altre dia vaig veure aquelles imatges espectaculars de les torres Trump, com saltaven les lletres perquè les feien baixar. Com els feien baixar les lletres, sí. Feien baixar les lletres perquè els veïns... Estan tenint problemes ja, clar. Bueno, els veïns bàsicament han dit, miri, em tregui les lletres que nosaltres... Això no em ven bé. Però... Piano, piano. Aquí la qüestió és aquest home què tindrà capacitat de fer i què no tindrà capacitat de fer. Hi ha coses que pot fer i hi ha coses que no pot fer. Del mur de moment ja no n'ha tornat a parlar, del tema de la sanitat... I de l'expulsió dels immigrants il·legals ja ha matisat que només expulsarà aquells que tinguin antecedents penals. És a dir, que ell és conscient que té un congrés, que encara que estigui en mans republicanes, com que ell no és el candidat del partit, també té una certa limitació en tot el que pot fer. I, per exemple, una de les coses que ha dit, el tractat transpacífic, que encara no estava vigent, però que ja estava mig pactat, jo no l'aplicaré. Coses com aquestes sí que les podrà fer. Però tot això repercutirà sobre l'economia. I l'agafaran els tècnics i li diran, escolta, molt bé, d'acord, però si et poses així, això tindrà... unes repercussions a les borses a nivell econòmic i no es podrà aguantar i tu hauràs de recular i si recules veuràs que els efectes seran bons i tu mateix t'aniràs modulant el discurs. Veurem què fa. Veurem què fa. Veurem què té capacitat de fer. Va ser divertit perquè l'altre dia vam poder entrevistar Carlos Ruiz Zafón. Carlos Ruiz Zafón és l'escriptor viu en espanyol que més ven de... Que ara no viu aquí, ara viu a Califòrnia, no? No, viu des de fa 25 anys a Los Angeles. Los Angeles, sí. I venia d'allà. Aleshores, ell es va enlairar de Los Angeles, de Califòrnia, quan encara funcionava la votació, va votar i va venir. I quan estava dalt de l'avió... Què va passar? Estava mig clapat, allò, i de cop i volta es desperta i era la veu del pilot que diu: els informo que el nou president dels Estats Units és Donald Trump. I diu que... Això m'ho explica la ràdio. Quina manera d'assabentar-te d'aquesta notícia. Diu que tot l'avió es va quedar en silenci, però en silenci de xoc.
que la gent no deia ni mu. Però diu, era claríssim que el pilot s'havia de treure de sobre la notícia, no se la podia guardar. Diu, i ens vam quedar tots en estat de xoc. Teràpia col·lectiva, allò, volant. Sí, però diu molt xocat bastant tothom. Clar, venia de Califòrnia, allà hi ha... Primer per la sorpresa i després pel personatge. Allà era evident que guanyava Hillary Clinton i que allà no hi havia qüestió. Sí, absolutament, i tant, i tant. Però va ser curiós perquè acabava d'aterrar, o sigui, acabava d'aterrar, com qui diu, a Europa, venint d'allà, i deia que, clar, que a Califòrnia hi havia la broma aquesta, hi ha un moviment independentista californià, ho saps? Sí. I que, clar, que els seus col·legues d'allà li deien, bueno, ara nosaltres... Ja marxem d'aquí ràpid. Que no, eh? El laberint dels esperits, aquest és el nou llibre de Carlos Ruiz Zafón, amb qui vas tenir oportunitat de parlar també de la seva família, de la seva història, de la seva vida. Va ser molt curiós perquè vam entrar en l'entrevista per la part més de quan era nano, i va explicar una cosa que jo crec que de fet defineix molt bé tot això aquest misteri que hi ha en les seves novel·les. Tu te l'imagines, aquest home amb 10 anyets, com el seu protagonista de L'ombra del vent, Sí. colant-se per les portes secretes de la Sagrada Família? Ell vivia al davant de la Sagrada Família. Llavors, de petit, quan la Sagrada Família no era... No és el que és ara. No era això. Ja. Teníem només les 4 torres grans. Diu que ell, de petit, es colava a dins de la seva família i passejava per allà. Ens ho va explicar. I la Sagrada Família era un recinte amb el qual jo sabia que hi havia 2 o 3 forats per on em podia colar dintre. I jo em colava de tant en quant, jo me la coneixia de dalt a baix, em ficava per les torres, pels túnels, i hi havia un lloc que era diguem-ne, el taller d'escultures i de figures on estaven fent coses que estaven fetes en guix i tal. I jo recordo una vegada que jo m'havia colat per allà, em vaig ficar aquí a fer fotos amb una càmera que li havia agafat a mon pare o alguna cosa així, i hi havia una mena de làmina de guix que jo creia que era sòlida. Sí? I jo vaig posar el peu allà i em vaig quedar enfonsant fins al coll amb un pou d'aigua bruta, perquè clar, el guix s'havia fet dur sobre l'aigua i era com una mica com si fos gel. I bueno, jo havia tingut aventures per allà i vaig sortir d'allà cobert de porqueria, però era un lloc fascinant per mi, era com una casa encantada. Què, s'entén tot o no? I tant que s'entén tot. Ara, ràpidament, primer capítol és efectivament de L'ombra del vent. I ara tu et posaves a parlar de Justin Bieber, després d'això. Ara faré una pauseta, perquè ara sortirem a l'exterior. Això de Justin Bieber és una bogeria. A veure, Ruiz Zafón és un fenomen de masses a nivell de lectura, Justin Bieber també a nivell d'adolescents. T'explico una que he sabut aquest matí. N'hi ha que fa 3 mesos que estan allà. Els de l'APM, de la ràdio, han anat a fer enquestes així i han trobat un xaval que fa això, mesos que està allà. Per anar al concert d'aquesta nit s'ha quedat sense feina. O sigui, que ell va dir, jo vaig al concert. Jo me la jugo. I a la feina li van dir, nano, nena, has de venir a treballar. Ha de treballar. I va dir que passava. Doncs nosaltres també hem sortit al carrer i veiem un tastet del que s'ha trobat l'Ester Romagosa, que després ens ho explicarà. Un mes acampada aquí per veure Justin Bieber a primera fila. Per què? Perquè soc superbeliever des de 2009. Mira com estic, porto un mes aquí i mira, tot això són les meves coses. Per tant, estaràs a primera fila i veuràs el Justin Bieber de superaprop, que és el que vols. Sí. Nosaltres hem de ser una mica més believers o què, Mònica? Perquè això és el que puja, vull dir, aquests són els nostres fills, Això és així. Tenen... Ell amb 15 anys... S'ha passat un mes aquí. S'ha passat un mes les seves aquí. Coses. Això és veritat, Una ha perdut la feina, elles s'han passat un mes aquí. Imagina't com deuen estar ara, que falten poques hores pel concert del seu ídol. Després ho parlarem. Per qui ho faries, tu, això, Helena? Per qui et passaries un mes? Ja ho respondrem un altre dia. Per qui et passaries un mes acampada? Que vagi bé, ens veiem dimarts que ve. I nosaltres ens traslladem, obrim finestres, cap a Tona. Una tarda plena de jocs. Endavant, Espartac! Helena, aquí amb aquest quintet i molt ben acompanyat des d'un espai interior, perquè ja sabeu que el temps ara plou, ara no plou, i som dins de la Canal, que és un espai cultural. Podríem dir que som a la platea i de fons hi ha l'escenari. És convidar-vos de cara a aquest cap de setmana. M'agradaria que miréssiu cada un d'aquests racons i aquests nanos que ens acompanyen aquesta tarda. Per què volem jugar aquesta tarda a Tona? Doncs perquè justament diumenge es celebra la 7a edició de la Fira del Joc i la Joguina Diferent. Aquest diferent ens està dient moltíssimes coses. També l'anomenen Fira Joc-Joc. Saludem aquesta tarda en Màrius Serra, però també a l'Oriol Ripoll, cofundador de la Fira Joc-Joc. Benvinguts. I també a l'Helena Vila
i a l'Oriol Soler. Deixeu-me apuntar primer que en Màrius Serra, jo diria, Màrius, que tu, clar, diuen, escolta, però no faran paraules, aquí està jugant, jo diria, Màrius, que tu del joc n'has fet un fet cultural, no? Sí, home, jo el practico. Sí? Ho compres, això? Absolutament. Perfecte. És més, aquí tenim molta canalla, que està molt bé. Molta gent associa el joc només a la infància, i no és cert, el joc va molt més enllà d'això, és un fet cultural de gran intensitat. I deixa'm dir-te que les primeres vegades que jo ja venia aquí, a la Fira de Tona, aquí amb l'Oriol, es deia la Fira de les joguines i jocs que no surten per la tele. I avui em fa molta il·lusió que surtin tots per la tele. Exactament, perquè aquestes joguines també poden sortir per televisió, perquè són bones tant unes com les altres, no, Oriol? I tant. Clar. Al final és que sigui un joc, una joguina que serveixi per fer un joc que sigui ben interessant. Però si aneu mirant aquestes joguines i us fixeu aquests nanos que hi estan jugant, direm que són joguines en què hi ha un apunt cap a l'originalitat, cap a la qualitat, cap als valors, cap a les ganes que jugui, però tothom, no només els més petits. De tot això en volem parlar. Helena, Oriol, m'agradaria que aclaríssim la vostra funció, que la teniu, eh? Home, i tant. Aquesta tarda tenim moltes ganes de jugar, no sé tu, Oriol, jo en tinc moltíssimes. Això és bo. Bon punt de partida. Pensa que portem una bona estona aquí ja amb els nens i tot, i me n'he donat una cosa que m'entristeix una mica, que és que me n'he donat que no jugo gaire. I que això ho hem de fer més, i que és molt divertit, i que realment aprens moltes coses dels nens i dels més grans. En canvi, tu això no pots dir, Oriol? No, perquè jo justament al revés, des que tinc criatures no paro de jugar, és a dir, et segresten per jugar, els nens volen jugar, volen compartir amb els pares també i amb altres nanos el joc. Per tant, avui estic gaudint de molts jocs dels quals no en tenia consciència que existissin alguns. Per tant, espectacular poder ser aquí, Espartac. Doncs existeixen, hi ha empreses al darrere, les anem a conèixer. Vosaltres, de fet, sereu els primers portaveus, perquè no estarem aquí estàtics, sinó que ens anirem movent i ens presentareu cada un d'aquests jocs. Us hi poseu? També anem cap al lloc. Fins ara, l'Helena, Oriol deia una cosa ara, que és el tema de que se'n dona compte que no juga gaire. Clar, això deu funcionar per l'Helena, però en general sí que juguem. La gent juga moltíssim. Passa que moltes vegades associem el joc de dir hem de seure al voltant d'una taula amb una gent. Això segur que és jugar. Però quan vas al metro, per exemple, vas al transport públic, veu molta gent que juga amb el telèfon. També és una bona manera de jugar, perquè en alguns casos el que estan fent és jugant amb alguna persona que potser està a casa seva o està competint amb algú altre. Al final, el joc té moltes dimensions. Aquí ara veurem coses diferents. Mira, coses diferents, i aquí vull anar a parar, perquè algú des de casa pot dir clar, estarà bé aquesta tarda perquè m'ensenyaran jocs que funcionen a través del reciclatge, de la imaginació, que fan pensar el nano, i el que no m'ensenyaran seran videojocs, perquè això fa mal als més petits. I ara ha sortit un estudi que diu que això no és tan així. Clar, com tota la vida, com menjar macarrons per esmorzar, dinar, berenar i sopar. Segur que fa mal. Si tu jugues moltíssimes hores a la setmana a videojocs, fa mal. Però un estudi de l'Hospital del Mar no fa Ho ha fet l'Hospital del Mar, eh? Sí, va explicar que entre 3 i 9 hores a la setmana produeix uns beneficis molt interessants tant a nivell cognitiu com a nivell social. És que ens aprofitem-ho. De fet, els videojocs moltes vegades no són una altra cosa que canviar el suport, perquè el procés mental, relacional, pot ser exactament el mateix que jugant amb jocs de 3 dimensions, diguem. A Tona, des de fa 16 anys celebren aquesta fira Joc. Serà aquest diumenge, de les 10 del matí a les 7 de la tarda. Si patiu pel fred, no patiu gens, perquè això es farà al pavelló d'esports. Ens hi posem? Perquè l'Helena veig que està jugant, sí, ens col·loquem per aquí al darrere, vosaltres m'acompanyeu aquí si no us fa res, i Helena, tens la paraula que t'he vist jugant. Déu-n'hi-do, això no és fàcil, no és fàcil. Aquí tenim en Pep, que aquest és un joc de construcció que es diu Cable, que consisteix en aquesta peça, que és aquest llistó, que Cable, de fet, Pep, és un joc de paraules, no?, que significa llistó... És llistonet de follet, és en holandès, llistonet de follet es diu Kabuterplanket. Sí. Aleshores, si agafes les 2 primeres lletres de cada paraula, doncs et surt el nom del joc. Llavors, aquesta peça d'aquí és tan important com per construir objectes de diferents tipus. Aquí estem fent un castell amb en Pau, en Gerard i en Pep, i res, la idea és que has de tenir molta concentració, molt d'equilibri i precisió, i és un joc que el que fa equip. És un joc que, de fet, en Pep va a esplais, va a fires, va a escoles, fins i tot per empreses, per adults, que el que fan és això, fomentar el treball en equip, i bé, l'objectiu és construir diferents tipus de figures, i al final també s'acaben destruint, no? Perquè també és la gràcia aquesta. Aquesta part també és molt important. En tot joc de construcció, la part del joc hi ha la part de muntar,
però és molt important que els nens aprenguin que un joc de construcció és tant muntar com desmuntar. Aleshores, el que és important és al final del joc que ho puguin tirar, i us convido que si voleu, quan acabem la connexió, si voleu venir, ho podem tirar tots. Això ho farem o què? Sí, apuntarem segur, seguríssim. Què us sembla aquest joc? Molt bé, i a més, aquests valors que hi ha al darrere, no? Fer equip, treball cooperatiu, no només amb els més petits, sinó també proposar-ho a les empreses, no? Clar, és que al final tu els mires jugar, sigui l'edat que sigui, i és com hipnòtic, perquè t'hi poses i la gent treballa cooperativament i en silenci. Que fa molta gràcia, hi ha com una cooperació sense paraules de tenir molt clar el que hem de fer i quines són les bones accions i aquelles que ens faran que al final la construcció caigui. Clar, és que m'estic fixant amb els més petits i hi ha silenci. Què dius, Helena? Mireu aquí tenim en David, la Maia i l'Aleix que estan fent una girafa. És una girafa... Començo a veure la inclinació, ara la veuran els espectadors. Des d'aquí, la idea és tenim les potes i les peces i la idea... Com ho esteu fent, això? Us està quedant bé o no? Sí, estàs content del resultat? Doncs aquí tenim els més petits. Hi ha un rècord Guinness al darrere, no? Sí, de fet, això ha sigut aquest maig a Lió, a França, que de fet aquest joc surt de Lió, que és la construcció, que en podem veure imatges, que és la construcció més alta aconseguida fins al moment, que són 18 metres, 18,4 metres, i està feta amb 10.000 peces. Veient que és una construcció realment monstruosa. Però el que és espectacular és la importància de la simplicitat, perquè tots aquests metres i tot això que estem veient s'està fent amb uns llistonets que no tenen ni tan sols cap peça per enganxar-se entre ells. És a dir, tota aquesta concentració és estrictament del pols d'anar posant, i escolta'm, això és que totes són iguals. Totes són iguals. Hi ha una peça que l'única cosa que té és que l'ample és X vegades el llarg, i ja està. I per tant està ben mesurat, de manera que permeti que es construeixi una construcció ben equilibrada. Oriol, com anem d'empreses de joc a Catalunya? Anem bé? Déu-n'hi-do, i tant. Sí? I tant. Què vol dir Déu-n'hi-do? Que anem molt bé. Sí? És a dir, tenim empreses de tota mena. Tenim gent que es dedica a fer espectacles de carrer i viatge per tot el món. Tenim gent que fabrica o construeix joguines fetes a Catalunya, amb idees fetes a Catalunya que s'exporten a tot el món. Tenim grans estudis de desenvolupament de videojocs. Tenim empreses de joguines molt interessants. Jo crec que tenim el talent per començar a explotar aquest potencial del joc. No ho explotem prou? Home, sempre es pot explotar més, tota la vida. I a més, aquí hi ha una qüestió, que ell ara ho deia, hi ha tota una baula. Això és una cadena. Hi ha el talent inicial de pensar, d'inventar, de dissenyar jocs, després hi ha el talent o l'emprenedoria de construir-los i després la capacitat d'irradiar-los, és a dir, d'arribar a molta gent, no? Aquí és on hi ha molt de camp per córrer, suposo. Sobretot, per exemple, el joc de taula, que és un camp que també està esclatant darrerament. Aquest joc de taula pensat no només pel món infantil, sinó per tota la família o per adults, des de Catalunya s'està fent moltíssima cosa i molt ben feta. Helena. Mira, aquí tenim la Marina, l'Ainhoa, l'Emma i l'Ester, que ens estan fent una via de tren, és un pont amb el seu tren, és una construcció realment molt xula, i em comentaven abans elles, parlant amb elles, que els agrada perquè és molt difícil, que és una cosa que està molt bé, com comentaves? Em comentaves per ahir que estava agradant perquè era molt difícil. Com és això? Però dius que tu això ho has fet a l'escola ja alguna vegada. Sí, però no tan coses tan difícils. I escolta'm, i ara això, si ho acabem trencant, què passarà? Perquè això diu que també és part del joc. Sí. Doncs aquí tenim les més petites també disfrutant de... És molt sofisticada, És molt sofisticada. Les vagonetes aquí, a més les seves cadires. Helena, et deixem perquè ens espera l'Oriol. Oriol, on et tinc? Aquí baix de tot, eh? Soc aquí. Tu què em presentes? Mira, fixeu-vos, aquesta són diferents videojocs, perquè clar, parlàveu abans de la paraula maleïda, podríem dir, segons en quins entorns. És que tu estàs, en principi, el que pensa molta gent, el joc maleït, i no és així, eh? Per això et dic, deixem aquesta etiqueta de maleït en el món dels videojocs i us presento una empresa catalana d'Abadú Games, a cavall entre la Segarra i Barcelona. Ens acompanya en Lluís Antoni Joan, benvingut, bona tarda, i també la Núria Trigueros, que són dos dels tres creadors d'aquesta empresa, que resulta que són pares que un dia van dir, calla, a nosaltres ens apassiona el món dels videojocs, tenim iPad, juguem, tenim criatures i què passa? Que no gaudim prou, no acabem d'estar convençuts del que hi ha al mercat del món dels videojocs. Calla, per què no ens hi posem i en construïm nosaltres? Està molt bé. Sembla fàcil, s'hi posa Lluís i diuen, anem a mirar coses que hi hagin, competències que es demanin en el món del Departament d'Ensenyament que demani a certes edats, dels 6 als 8 anys, per exemple, com començarem aquí, i veiem aquestes competències i les intentem posar dins d'un videojoc. I aquí, Lluís, situa'ns una mica què és el que està jugant aquí l'Anna. Bueno, bé, aquí tenim un jardí
Tu ves jugant, Anna, tu ves jugant. Nosaltres anem plantant les nostres flors. Aquestes flors són de colors. Aquests colors es poden barrejar entre ells. Al barrejar el blau, per exemple, amb el vermell et donarà un lila. Al barrejar el vermell amb un groc et donarà el taronja. Per tant, combinacions de colors. Pots fer combinacions de colors. Què més es treballa, per exemple, en aquest? Després també es treballa tot el que és el procés de dia i nit. Tu tens un sol, tens una lluna, els pots agafar i quan els vas movent s'accelera el temps. Totes les llavors que hagis plantat van creixent. Ara està plantant una llavor. Exacte, ara està plantant una llavor. Molt bé. Aquesta llavor, un cop està plantada, demana aigua. Ah, mira, aquí demana aigua. L'aigua l'hem de treure dels núvols. Agafem un núvol, acosta un núvol, molt bé, el portem aquí i la planta està regada. Si ara, per exemple, fem passar el sol... Mira, l'Anna ho farà ara, fa passar el sol, és a dir, el temps avança, la planta va... El temps va ràpid. La lluna també la passa. I la planta la veiem com creix. Un cop ha crescut del tot, tenim la planta i ens dona un cor. Aquest cor és perquè està contenta la planta. Llavors, amb aquests cors, nosaltres podem obtindre més llaors de diferents colors per poder fer barreges. Per exemple, el blanc amb el vermell per anar fent tonalitats de rosa. Podem anar ficant... Té una miqueta de punt de matemàtiques a nivell senzill, amb el sentit que són números petits, perquè siguin assimilables per als nens. Per tant, es van treballar diferents coses, fem una altra... Prepareu-vos allà perquè hi havia algun tema relacionat amb el bullying que ha servit a molts nanos per agafar força, confiança, quan han estat atacats. Jo hi ha una cosa aquí que, quan l'estava escoltant, pensava, al final tot això s'està fent però t'estic explicant una història. És a dir, jo com a jugador no estic pensant que ara he de comptar el nombre de plantes que he de barrejar colors, sinó el que faig és viure, construir un jardí. Fa uns quants anys, un estudi de desenvolupament nord-americà va decidir explicar una història molt d'adolescents, una noia adolescent que arriba a un institut i a partir d'aquí veu que hi ha una situació de bullying i descobreix que té un gran poder. És que pot tirar 10 segons cap enrere i canviar les opcions, les decisions que ha pres. És un poder que ens agradaria tenir tots. Però està bé jugar-hi, no? Mentre tu vas jugant, tu vas adonant que hi ha certs moments de dir, si hagués fet això, ara hauria passat una altra cosa. Tiro enrere i vaig prenent decisions. Aquest joc es diu The Life is Strange, és una autèntica meravella, són diversos capítols, la narrativa és una meravella i funciona perfectament. I és una narrativa molt contemporània perquè admet la interacció. És a dir, és un fet narratiu com veure una pel·lícula, seguir una sèrie, llegir una novel·la, però a més, el joc és que et permet tirar enrere. Mira, un segonet, Sí, no, hi ha un noi català, el Rubén Ferrús, que en aquests moments està al Canadà, està treballant en un estudi que va fer un joc que es deia Spirits of Spring. Tots ells eren desenvolupadors que havien sigut assetjats a l'escola d'alguna manera i van voler fer viure, a partir d'una aplicació mòbil, la sensació que té una persona quan és assetjada. Que ningú et fa res, però només la presència de l'altre et fa molta angúnia, t'intimida. Només aquest fet, només jugar això, a partir d'una història, que és una història dels indis nord-americans, és que al final acabes jugant i acabes veient com el teu paper és molt important davant d'una situació com aquesta. Oriol, més. Això que comenteu aquí del tema del bullying, per exemple, un altre videojoc que treballa una de les coses que a molts nens els passa, les pors. I com els pares afrontem el tema de les pors, els nanos que tenen por, que veuen una bata penjada darrere la porta i es pensen que és una persona que està tota la nit vigilant-los. Això passa, aquí no li ha passat això. Doncs aquí, aquest joc, Lluís, explica'ns molt breument què és el que veu pensar per treballar això. Bueno, vam voler tractar aquest tema emocional, que és la por, i ho vam fer a través d'un nen que porta un lot. Amb aquest lot es va passejant per la casa i veu projectades les ombres que fan objectes quotidians. Un globo, en aquest cas, un botó, un penjarrobes, un altre penjarrobes cap a baix. La qüestió és anar buscant a través de totes les habitacions, hi ha 3 habitacions amb aquest joc, doncs pots trobar objectes a dintre dels armaris, als calaixos, pots engegar les llums, pots donar l'aigua, pots engegar els focs també, però l'important de tot és això, és la cosa de que el monstre és objectes quotidians. I això permet als pares, en certa manera, parlar amb els fills del tema de les pors i que els nens també puguin parlar-ne amb els pares, no? Correcte, donar una entrada a poder parlar del tema a partir d'un recurs que en aquest cas és atractiu per la canalla. Anem al tercer videojoc. Sí, que aquest noi està molt entregat, És a dir, aquí tenim el Gerard. A veure, Lluís, aquí què veiem? Perquè els espectadors ho estan veient i aquest és un joc ja diferent. Fins ara era de 6 a 8 anys i aquí ja veu fer un salt, heu canviat una mica i dius, esteu obrint a veure què passa amb altres edats. Exactament. Aquí, si aquells eren els jocs de les nostres filles, aquest és el nostre joc. És el joc que hem fet per nosaltres, on nosaltres el que volem reflexar una mica és la fugacitat de la vida.
En aquest cas ho fem a través d'un petard. Aquí veiem el petard que està intentant fer què? Aquest petard està intentant viure per sempre. Aquest petard a l'inici de la història és un petard que és feliç, que està content, que no té més preocupacions, però es dona compte un dia que tots els petards al seu costat van petant. Tard o d'hora la gent, en aquest cas els petards, exploten. I llavors ell decideix viure per sempre. I és la seva búsqueda de la vida eterna o de les coses que ell busca a la vida, en realitat, perquè té una lectura més àmplia. Molt bé, hem vist 3 possibilitats de videojocs i bastant allò per totes les edats, perquè aquest ja pels grans també. I fins i tot petarda, una Exacte. música de petarda. Oriol, puc saltar de taula, que m'espera l'Helena, sí? Sí? Continueu jugant a vosaltres i tu has de canviar de joc. Va, anem cap allà, us poseu a aquella banda, sisplau, perquè l'Helena ara ens esperes amb un clàssic, sisplau. Aquest és un clàssic i, de fet, aquest és un dels jocs més venuts del món. Aquí tenim el Ricard. Això es pot dir així? Sí. El més venut del món? Uau. Rubik és un dels jocs més venuts del món. Realment és aquell joc que tots tenim al cap d'haver jugat alguna vegada o, com a mínim, haver-ho intentat. Però i encara ara, Helena? És que aquest joc el trobo complicadíssim. Realment crec que has de tenir molta paciència i un cervell prodigiós, gairebé, t'ho dic que de veritat em sembla molt complicat, però aquí tenim en Ricard, que de fet l'objectiu d'ells, del Ricard i la Laura, no és anar a campionats de cubs de Rubik, sinó que és una miqueta divulgar a Catalunya la varietat de cubs de Rubik que hi ha. De fet, mira, jo més que fiar-hi paraules, crec que el Ricard ens ha de fer una demostració. Aquí tenim un cronòmetre, que és la manera oficial en què en els campionats compten el temps. Llavors, el Ricard ell mateix activarà aquest cronòmetre, no, Ricard? Sí. L'activo és molt fàcil. L'activem, ell fa el cub i fa el cub i quan acabi, doncs l'atura. Llavors, quan vulguis, Ricard, escolta'm, tu dones... Va. Confiança, has de tenir confiança, home. Mantenc apretat i quan estic preparat deixo anar. Ara començaria... Llavors, ells explicaven això, que realment el Rubik és el model que tots coneixem, és l'oficial, però de fet hi ha models xinesos que fins i tot tenen un sistema molt millor de gir, de mecànica, com deies, no, Laura? Tant el gir com l'elasticitat és molt millor, no? És més dedicat a professionals i també tenim per principiants d'aquest món. Tenim una gamma molt diversa de cubs de molts preus diferents, que van variant segons la qualitat i el nivell de dificultat del cub. Clar, ja explicar, per exemple, això, que venen de Xina i que el Rubik el coneixem, però, per exemple, n'hi ha un que es diu Moyu Yungjun Shenzhou. Torni. Ja està, el tenim, Molt bé. Ara ens havíem quedat amb aquest nom tan complicat que el volia aprendre, tu. El temps... Quin temps? 43 segons. 43. Hem de pensar que el rècord mundial és amb 5 segons. Bé, però aquí no fèiem concurs. No fèiem concurs. Ja et dic, el Ricard i la Laura tenen una empresa molt jove que es diu Cubic Puzzles. De fet, ells seran a Tona aquest diumenge. I bé, el que m'explicaves abans, que teniu ganes de fer extès una miqueta aquest joc. Sí, perquè hi ha molts models i moltes classes diferents. És un joc que dona molta vida. Quan t'avorreixes d'un, tens un altre i vas fent. Però la tècnica d'endevinar això que t'hem vist fer amb aquesta rapidesa és igual quan és hexagonal o quan és una piràmide? No és el mateix. És diferent, hi ha gent que el fa molt ràpid, està clar, però no és la mateixa tècnica, per exemple, amb aquest, que t'has d'anar fixant en les formes, no en els colors. I has d'aconseguir que torni quadrat, igual que aquells. De fet, jo parlava amb el Ricard i la Laura i els explicava, però això des de quan fa que esteu aficionats a aquest joc? Perquè a mi em sembla realment molt complicat, insisteixo en que has de tenir molta paciència i em deien que realment això et millora molt la memòria i molt bé, llavors hi ha molts tipus de jocs, no? Per exemple, hi ha aquest que has d'aconseguir fer-lo quadrat, no? I aquest que has d'aconseguir també fer-lo quadrat, llavors els de colors clàssics que has d'aconseguir posar les peces en el seu lloc. Sí, també volem promoure aquest joc també entre la gent gran, que no és només un joc de nens, perquè ajuda molt a malalties degeneratives com l'Alzheimer i aquestes malalties, i això, que s'animi tothom a jugar. Clar que sí. Està bé, aquest comentari final. Moltíssimes gràcies, podeu continuar jugant, vosaltres. Màrius, Oriol, venim cap aquí.
A veure, que ara tenim un show a aquesta banda. Mira, Màrius, ens posarem en aquella zona i l'Oriol també. Així l'Oriol Soler ens pot explicar aquesta estructura. T'explico una cosa que em té, Espartac, meravellat, perquè tu quants... No sé, és que no sé com fer-ho, si em preguntes a tu o si m'ho faig a mi mateix. Fes-te les preguntes a tu mateix. Sempre és més fàcil que les respongui un altre, no? Mira, el tema és Leonardo da Vinci. Això se li diu la cúpula de Leonardo. Per què? Jo dic, home, tindrà relació amb Leonardo da Vinci? Doncs sí. Hem de tirar molts anys enrere. Una bona pregunta i una bona resposta. Sí, hem de tirar al segle XV, per exemple, i resulta que un escultor holandès va trobar un esbós de Leonardo da Vinci que resulta que tenia com que... Què tenia? Doncs aquesta estructura que s'aguanta mútuament amb una sola peça, es munta aquesta estructura que les peces van aguantant i forma aquesta estructura de cúpula. Sí, però Leonardo da Vinci no ho tenia pensat així i l'escultor holandès ho va pensar com amb troncs. I resulta que arriba un professor de matemàtiques de Catalunya, que és aquest home que tinc aquí al costat, l'Enric Brasó, del Museu de Matemàtiques de Catalunya, que un dia, fa un anyet i mig, diu, vaig a provar de fer-ho amb aquests llistons de fusta i que els nanos puguin treballar-ho. Però i com se't va ocórrer això? Bueno, mirant, curiositat, estires el fil, s'encén una xispa i les tires i vas creant. I llavors ho proves, té èxit i segueixes i clar, has de provar diferents possibilitats. O sigui, ara aquí veieu que hi ha quadrats, es pot fer amb triangles, amb hexàgons, vaig descobrir, mira, un altre sistema de fer-ho, I ara esteu veient una estructura que està formada per quadrats. N'hi ha altres que estan formades per hexàgons. Leonardo en té dos dibuixades. Jo em vaig descobrir fins a 11. Sí, Leonardo da Vinci en va fer dues i tu n'has fet fins a 11. Sí. I què treballen els nanos? Aquí veig nanos muntant amb els llistons que a més han estat aquí en silenci tots treballant. I què és el que treballen? Perquè això ho oferiu a les escoles. La idea és llançar-ho cap a les escoles. Exacte. Què treballen? Ja ho treballem en tallers. Aquí doncs veieu geometria, hi ha polígons. Els nanos, les peces van encavalcades una amb les altres i els nanos han de veure quina peça va en cada moment. Llavors el cap treballa reflexionant, ara què toca posar, aquesta sobre d'aquesta o al revés, etc. A mi em deies abans parlava amb ell, Espartac, i em deia, es treballa les matemàtiques, coses d'art, coses d'arquitectura, de geometria, de física, de treball col·laboratiu. És una cosa supercompleta i que veig que es treballa amb una cosa artesana, que a tots ens agrada en aquesta època de la tecnologia, que es treballi en joc, i algú es deia que això és com la tecnologia del 1500. Sí, exacte. Perquè em sembla que us demanaven, si no m'equivoco, això, confirma-m'ho, que el Mobile World Congress de la pròxima temporada, del mes de febrer, els hi demanava que hi anessin la setmana prèvia per muntar-ho, però es deien, això és la tecnologia del 1500. Què dius, ara? Mentre es treballa la tecnologia avançada, no cal oblidar aquestes feines que s'han de compaginar les dues coses. No pot ser només tecnologia. Oblidar-nos d'aquesta manipulació... Han de treballar les dues coses. Sembla molt interessant. Deixa'm preguntar-te, Oriol, si venen aquest cap de setmana a Tona, insisteixo per aquells que s'acabin d'incorporar, que hi ha aquesta fira Joc de les 10 del matí a les 7 de la tarda en un espai tancat en què trobareu aquests i d'altres jocs, bé, de fet, molts altres jocs, podem comprar, perquè parlàvem, aquest, per exemple, és molt útil a les escoles. El particular pot venir a la fira i comprar? El particular trobarà un espai per provar-ho tot i l'altre, un munt de parades per comprar aquelles coses que li agraden. Fantàstic. Molt bé. Oriol, alguna cosa més? Perquè m'espera l'Helena. M'agradaria... No sé si... Tu també vols desmuntar? No, perquè hi ha una part que és el moment en què es desmunta, que a mi m'agradaria que el veiéssiu. A tots us està agradant molt. No, m'han dit, hi ha una cosa molt xula, Uri, que ho has de veure, que és com es perquè els nanos igual com munten, hi ha un moment que dius, anem a desmuntar-ho. I jo en tinc ganes de veure això. Ho deixem pel final? Doncs jo vaig preparant i m'avises, que tu pots anar a una altra taula. Va, Oriol, Màrius, ens movem cap a aquella zona perquè hem d'anar allà baix, perquè ens espera l'Helena, perquè ara entrem en un món de reciclatge molt guapo també, Molt poètic, Molt poètic, molt poètic. Estic aquí ben entretinguda amb en Sergi de la companyia Catacrac, que són una companyia de Quitona, que també estan aquesta setmana a la Fira Joc. I mira, a mi el que m'ha al·lucinat d'aquest món d'aquí és que realment no es pot llançar res, que amb una miqueta d'idees, imaginació i amb ganes pots construir realment mons de conte, perquè a mi em recorda una miqueta la pel·lícula Amélie. És veritat. No? Aquell com màgic, és fantàstic, Sergi. Estaria bé que sonés ara la música d'Amélie, Ai, sí. Estaria molt bé, Per acompanyar-nos una miqueta. De fons. Mira, Sergi, aquí tenim diferents coses. Tenim els enginys ecopoètics, que són aquests d'aquí. Aquests que estic jo aquí, I tenim les animalades, que com el seu nom indica són animals, no? Llavors aquí tenim les animalades que són mecànics, no?
Llavors, aquí tenim l'elefant, que en Sergi m'ha explicat com anava, però de veritat que jo soc una miqueta patosa i crec que en Sergi ens ensenyarà molt millor. Sergi, com funcionava això? Perfecte, t'explico. Mireu, primer el que hem de fer, i l'objectiu és, amb la trompa de l'elefant, regar les flors que tenim aquí davant. Molt bé. I, per exemple, fer-lo seria tan fàcil com arronsar la trompa, abaixar el cap i omplim la trompa d'aigua. Molt bé. Com la trompa la tenim omplerta d'aigua, només hem d'arrossegar la trompa fins a una flor i un cop està dintre de la flor, llavors podem abocar l'aigua per regar la nostra flor. A mi em sembla meravellós aquest joc. I n'has de saber, ho has de controlar, això, eh? És fantàstic. De fet, parlant amb el Sergi, doncs em deia que ens hem de fixar en són objectes reciclats, no? Doncs aquí això és un gronxador d'aquells antics que la part de ferro, un gronxador. Mira, aquest noi que es diu Anthony, que ens coneixem molt. Anthony, vine, que si no ho veurem per la tele. Tenim el que era un gronxador de tota la vida dels patis, doncs el tenim al revés, aquí tenim una roda de bicicleta, un ventilador. Vull dir, molta imaginació es poden fer coses... La flor, un ventilador. Un ventilador. Sergi, anem més cap allà, que allà tenim el pingüí, que el pingüí tenim aquí en Pol jugant, i el pingüí és un peu de bateria, no? I una pilota. I què hem d'aconseguir en aquest joc? L'objectiu d'aquest joc és, amb la pilota i mitjançant la corda i el peu de bateria, picar la pilota i, diguem, tancar, posar els dos barrets, tant el pingüí petit com en el gros. Aquí tenim en Pol, que porta una estona jugant i el tenim molt, molt engrescat. De fet, la companyia Catacrac el que feu és anar a esplais, a escoles, i anar una miqueta a divulgar el vostre món, no? Exacte, a part de les col·leccions que tenim, també fem tallers per a escoles, per esplais i per col·lectius de nens i joves que puguin, amb material reciclat que tenen ells a casa, puguin fer-se ells els mateixos jocs. Anem a veure aquest d'aquí, que és el vaixell, no?, que es diu. Aquest ja incorpora electrònica, no?, part de energia renovable. Sí, energia renovable. Ho tenim aquí, eh? Aquí hi ha una placa solar. Això és una placa solar que em comentava el Sergi abans. Clar, com que avui estem en un interior, hem hagut d'incorporar una bateria. Bé. Tot està preparat, tot està pensat, són uns manetes, realment. Sí, Déu-n'hi-do, moltes hores ens hi dediquem. I aquest joc és molt xulo, no? Perquè em deies que, explica, és un port, no? Sí, representa que estem en el mar, i tenim una peça central que diríem faria de port i un vaixell. I què hem de fer? Que el nostre vaixell arribi al port. I això com ho aconseguim? Doncs molt fàcil. Ja tenim aquí davant uns botonets que estan connectats per colors amb un ventilador d'ordinador. I segons cap on vagi el vaixell i el botó que apretis, mourà amb el vent el vaixell cap al port. Escolta, Martina, ho has fet alguna vegada, això? Mira, que giri cap a l'altra banda, Helena, que la veurem, que porta unes trenes avui per sortir per la tele. Però abans m'has explicat que l'havies col·locat ja 3 vegades dintre el port, el vaixell. És el primer cop que ho feies, això? No. No, perquè clar, tu ja has vingut moltes vegades a la Fira Joc, que ets de Quitona, no? Aquest cap de setmana hi vindràs també amb els pares i tot això? Sí. Doncs escolta, et deixo jugant aquí. Fa cara de concentrada, de dir, escolta, no molestis que estic fent una funció. Clar, els nens quan entren en el món del joc... Que jugar és una cosa molt seriosa, molt seriosa. I tenim l'últim, que és el rellotge. El rellotge aquí tenim 3 nois molt eixerits, que l'objectiu d'aquest joc és posar la canica en el rellotge. Tenim aquí un enginy per anar rodant i un amb un mànec d'una porta ha d'aconseguir... Exacte, parar el temps. Aturar el temps. Exacte. El mecanisme que utilitzem, per exemple, és un cotxe de nen petit elèctric, que és el que dona voltes aquest noi aquí, perquè les busques del rellotge donguin voltes. I hem acoplat un imant i una pilota de ferro, i es tracta de quan el rellotge va donant voltes és enclastar la pilota que s'enganxa a l'imant, i per tant parem el temps. Que escolta, era molt bo perquè... Està bé, i a més, perdona, estan fent un joc de mirades entre els dos per coordinar-se. Exacte, per coordinar-se. Això és l'interessant del joc. Te volia comentar que en Joan m'ha fet molta gràcia perquè jo abans estava jugant a girar aquest aparador d'aquí i ell em deia, ho fas al revés. Dic, com que al revés? I em diu, no, és que el temps va al revés. I dic, ostres, és que s'ha d'estar per tot. En tot cas, aquest racó, el racó del reciclatge, que també s'ofereix a la fira. Clar, aquest és l'origen de la fira. La fira neix de la Fira de la Passeta, que era una fira de materials reciclats, que es feia al carrer, que sortien la gent del poble fabricant els seus propis jocs, i a partir d'aquí va néixer la Fira Jocs. Alerta, perquè aplaudeixen, perquè justament aquí darrere mireu la construcció que estan fent. De fet,
Tenim la girafa construïda, exactament. El tren que va tirant, oi? És el tren Barcelona-Mataró, el primer. Què vols que et digui? És com si corona un castell, gairebé. Exactament. Coronant la girafa. L'enxaneta ha fet l'aleta, Bé, doncs tot això també ho haurem de destruir perquè forma part del joc, però també us hem d'explicar d'altres jocs, entre aquests, la baldufa, que és tot un clàssic. Ho fem de seguida, anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix. Les 6 de la tarda, en directe des de Tona. Estem parlant de jocs diferents, i ho fem des de Tona perquè justament aquest cap de setmana es celebra la fira Joc des de les 10 del matí fins a les 7 de la tarda. Sota cobert tot el món dels jocs, els jocs diferents. Aquí en teniu el cartell. Tot això ho estem parlant amb l'Oriol Ripoll, cofundador de la fira Joc. També hi ha altra gent al darrere, per això diem cofundador. També amb Màrio Serra. I ara, alerta, clar, us havia d'explicar una cosa, perquè allà han construït un coll de girafa altíssim amb el cap, i quan estàs construint, què pot passar? Que es desconstrueix. Desconstrueix. Diríem de construcció. De construcció, ara podríem recordar aquell. Bé, ha caigut, per tant, es tracta de tornar-ho a fer, això. Això és el joc. Però alerta ara també l'entorn que envolta Oriol Soler, el joc de taula. Home, Espartac i companyia, jocs de taula. Què hem de dir els jocs de taula? Perquè els jocs de taula és un món que sembla que segons com amb l'arribada del joc tecnològic pogués haver quedat enrere, i resulta que no, que segueix creant molta cosa nova en el món dels jocs de taula. Som amb l'Alexandra Contijoc, de la Ludoteca Municipal de Tona, que són un espai que cada tarda organitzen un espai per jugar a jocs de taula, i de cara a la fira del Joc coordinareu aquell espai perquè les famílies puguin jugar ja no només els nanos sols, com passa a la ludoteca, sinó amb els pares compartint aquest espai, Alexandra? Exacte, amb les famílies. Molt bé, hem triat 3 jocs per presentar-vos, Espartac, que són coses diferents que no estem gaire acostumats a veure. Alexandra, situa'm breument cada un dels jocs que tenim aquí. Aquest primer, a veure, què és? Vale, aquest joc es diu i es tracta que som uns ratolins que hem d'intentar omplir tot el nostre rebost de la nostra nevera abans que el nostre gat arribi fins a la cuina. És a dir, hem de fer poc soroll perquè el gat no ens enxampi. Si aconseguim omplir tot el casella, aleshores som els guanyadors. Per tant, hem guanyat el gat. Aquí tenim l'Aroa i la Tàlia, que estan fent senyals aquí de victòria, com si el joc els anés molt bé. Feu un pas més. Anem a aquell altre i explica'ns una mica a què consisteix aquest joc en el que estan jugant l'Àngela, el Ruben, el Pol i el Ricard. Aquest joc es diu Storytelling i és un joc, és un memory a partir d'un conte, que en aquest cas hem triat el conte dels 3 porquets. Se'ls van ensenyant unes làmines i ells han d'anar endivinant quines són les làmines que corresponen a cada fitxa. A mesura que el van encertant, es van quedant les làmines. És a dir, que es crea una història a partir del joc, no? Exacte. Seria una mica de l'estil memory, exacte, buscant històries i construint històries a partir del joc. Exacte, de diferents escenes del joc, del conte corresponent. Per tant, també es treballa aquí la memòria... Exacte. Sí. Bàsicament es treballa la memòria i després s'acaba explicant tota la història dels 3 porquets, que també és molt interessant. Molt bé, fem un pas un moment, perquè l'Oriol Ripoll volia fer un apunt d'aquest joc, precisament. Abans l'he vist que estava l'Oriol interessat en aquest joc. Abans parlàvem. Catalunya és una potència de joc, tenim mirada de joc. M'has dit que sí. Autor, Toni Serra de Sant Ferm. Això, català. Editorial, Viravi, Granollers. I comença a exportar-se arreu del món. És aquesta mirada, no? No es tracta només d'emmirallar-nos del que passa arreu, sinó de dir, escolta, per què no? Amb el que podem fer nosaltres, podem sortir a vendre-ho. Evidentment. El Torre de Sant Ferm, i d'una adaptació del Victus, també, no? Del Victus, sí senyor. De la novel·la del Sánchez Pinyol. Un gran joc. Perdona, ara que m'estic fixant allà baix com van construint també, em feies alguna referència d'aquell? És a dir, de producte 100% de la terra... Clar, per exemple, a Catalunya tenim un producte també de fusta, que és el nan casteller, 100% de la terra. Idea de la terra, que són castells, però que aquest any es presenten una novetat. Quina? És una casa autènticament meravellosa, amb unes peces que es van barrejant entre elles. És una autèntica meravella, sobretot el producte de molta qualitat. Oriol. Vinga, va, un altre joc, aquest no sé si és català o no, i no sé si l'Oriol això ho domina, però presenta'ns Alexandra, mentre l'Oriol s'ho va pensant. A veure. Bienvenidos a la mazmorra. Es tracta d'aconseguir capturar... No té pinta de català, Mazmorra no seria. A veure, veieu, a veure. Es tracta d'aconseguir capturar uns monstres i ser el que més monstres captura.
i és un joc una mica competitiu i es tracta d'anar descartant cartes i aconseguint els punts amb les peces que ens corresponen aquí. Aquí, si abans eren les edats 6-7 anys, aquí estem parlant de 10-11 anys. Exacte. Deixa'm que faci alguna pregunta a aquests nois que estan jugant. Què tal el joc? Molt bé. T'agrada? Sí. Tu ets més de videojocs o de jocs de taula o compartiu a casa? Més o menys. Més o menys vol dir una mica de cada, eh? Sí. I els jocs de taula preferits a casa? Quins tens? El parxís, Ara. l'oca Surten els clàssics de sempre, també. i el Carcassonne Júnior. I el? I el Carcassonne Que ja no Júnior. el conec. És un clàssic A veure, modern, un altre, aquest, vosaltres, jocs de taula que hi hagin a casa, quins són els més clàssics que teniu? A quin jugueu? El Dover. Dover? I algun més? Qui deia abans, parlava de l'Uno? No sé si alguna de vosaltres en parlava de l'Uno. Tu, també el teniu a casa? I tu algun altre que sàpigues, que tinguis al cap? El parxís, l'Uno i L'Uno, també és un clàssic, sí. el Dada i I jugues amb els pares a casa o jugueu més amb nanos de la teva edat o amb germans? Què us agrada més? Que els pares s'asseguin a jugar o no? No. No, aquí no, aquest element, Màrius, el joc de taula, també clàssics, i aquí n'han sortit, precisament. Sí, i de taula, que vol dir jocs de cartes, jocs de daus, jocs de tauler, aquests clàssics del parxís, de l'oca, i noves construccions. És a dir, la variabilitat, però sempre al voltant d'una taula, per tant, sempre integrat, familiar, amb amics i tot plegat. Oriol, a tu no et queda presentar-nos res més, només et queda la de construcció. Correcte. Que és així? Correcte. Haurem de destruir, sí. Doncs anirem a aquella banda, que en aquella cúpula ja t'hi esperen un munt de nens i nenes. Vigila i et demanaria, sí. Pots entrar-hi? El podeu ajudar a entrar a l'Oriol aquí dins, sisplau? Alerta, també el moviment de cadera que farem aquí, Oriol. Qui aguanta? A veure, perquè jo hi haurà un moment que l'hauríeu d'ajudar i després veurem com... Quan digueu, com entre tots... Vinga, va, som-hi. Fan aquesta construcció i talent. Bravo. Està bé, perquè això de la tele et permet aplaudiments per fer simples moviments, fer aquestes coses. L'Oriol a dins, de seguida hi anem, però abans, per favor, l'aplaudiment no se'l mereixia tant l'Oriol, i si la baldufa, Helena. Ara. Clar que sí. Mira, aquí tenim l'Arcadi. L'Arcadi jo el definiria com un inventor showman. Un inventor showman. L'Arcadi, jo li he preguntat abans, però fa molt, què t'hi dediques, això de les baldufes? I em diu, no penses, jo em vaig retirar fa poquet, vaig comprar-me un torn i vaig començar a fer construccions. Tot això és fet per ell. I l'Arcadi, ets un crac. Això dius tu. Escolta'm, amb l'Arcadi tenim un ball preparat. Vosaltres dos? Tenim un ball, sí. Tu i ell? Arcadi, sí. Molt bé. Fem aquell que hem assajat abans. Us fa falta alguna música en concret? Abans demanàvem el Melí. Algú marxó, Alguna cosa marxoseta. T'aguanto el micro? Ai, sí, sisplau, si no, no podem fer el ball. Jo li posaré aquí a l'Arcadi i us ajudo a fer el que dieu. Arcadi, això és precisió màxima. Ell el que fa, doncs... Ostres, Arcadi, això passa. Els nervis de treure la noia a ballar. Això passa. És que, esclar, una noia tan guapa... Llavors, l'Arcadi em deia, què em deies? Que he d'anar seguint el teu ritme, no? Sí, tu m'has d'anar seguint a mi i jo t'ho deixaré a tu. I arriba un moment... Jo aniré fluixant, a veure si ets capaç de... L'Helena que aprofita fins i tot per fer un moviment de cadera. Exacte. Li he deixat... És que és molt complicat. Que no hi hagi nervis. Helena, estem jugant. Ell em deia, tu deixa't portar pel flow, no? Em deia, flow. S'ha arribat a dir això? Sí. Quin rap. Has de tenir flow. Va, que deixo anar, Va, Arcadi. Va. Més, jo en vull veure més. Arcadi, escolta'm, el que m'ha semblat espectacular i que realment, ara fora conyes, Arcadi, ell dedica moltes hores i a la Fira Joc d'aquest diumenge ell hi serà perquè tothom hi pugui jugar, és aquest d'aquí, Arcadi, aquest és espectacular. Aquest, us heu de fixar en que ell té un taulell. Mira, que farem venir aquesta noia que està molt interessada. Vols venir amb mi i ens ho mirem tots dos, sí? Mira, té aquest taulell ja veuràs què fa aquest i el que ha d'aconseguir és... És molt difícil aquest, és passar la baldufa fins aquí, sense caure cap cràter. Sense caure cap forat. És que n'hi ha molts de forat. Perdó, és que ara l'estem fent més difícil perquè l'estic fent parlar. Arcadi, no t'ho vull posar més complicat perquè sé que ets un crac. Amb un aplaudiment per l'Arcadi. Treballant al límit, al límit, Arcadi, més. Mira, n'hi ha un que és el circuit de Catalunya. El circuit de Catalunya, clar, és que els més petits pensen una cosa, que es queden bocabadats. Per això estan aquí. Ell m'ha dit, l'Arcadi, aquest cap de setmana no només portaré aquest, portaré també circuits d'altres llocs, no? Tots els nens hi puguin jugar, vull dir, hi haurà per tots. Arcadi, estic esperant ja el teu espectacle perquè... T'ajudem? Perdona, Faràs aquí sobre? Sempre s'ha de posar així. Sí.
per poder agafar el circuit. Llavors, això gira i el que s'ha d'aconseguir és fer el circuit en comptes d'un cotxe de Fórmula 1, diguem, amb el bufà. Ara hem arrencat, escolta, no parar, mira el revolt, pam! Quin revolt, Exacte. Oita. Penseu que l'Arcadi... Un aplaudiment. Aplaudiment també. L'Arcadi va anar a Itàlia a una fira del joc que fa molt important com a representació de Catalunya i Arcadi va ser tot un espectacle, no? Tenies a la gent allà fent cua. Sí, molta gent, molt bé. Molt content. Els italians em van tractar molt bé. Escolta'm, i l'última, Arcadi, aquest d'aquí és molt bonic, també. Aquest té una miqueta de música incorporada, podríem dir, amb l'escallarín. Recordem que tot això ho fa ell. Ell té un torn i dedica moltes hores i realment tens unes mans... Ja va circulant aquí per aquests punts. Has de tocar... mira. Hem tocat picarol. Sí. Ara les onades... És que, escolta, em sembla fàcil, però no ho és. Exacte. I no ho sembla, I ara s'ha de ficar aquí dins que només. Helena, que fàcil no ho sembla, de bo. Fantàstic. I ara què? Molt. Ha sortit. Ha de sortir tot, si és que... Clar, per acabar de rodonir. Arcadi, moltes gràcies. Tenim aquí un altre joc, perquè aquí diu que no es pot jugar amb un llibre. Home, mireu, que tenim aquí. Però si diu Màrius Serra, què és això, Màrius? Home, jo ja sabeu que els jocs que faig servir, sobretot, són jocs de paraules. Molts matins la gent em maleeix els ossos quan sent l'Enigmàrius a Catalunya Ràdio. I aquest és un llibre amb jocs d'enigmes d'un nivell, diguem, perquè fins i tot l'Espartac els pugui endevinar. Gràcies. Anem a veure. La dinàmica és molt senzilla. Hi ha dos personatges, el Verb i la Mot, que es passen els enigmes per WhatsApp. I els enigmes després tenen uns dibuixos per poder-los resoldre. Jo ara en llançaré un. No li digueu a l'Espartac, si el sabeu, no li digueu, Estic calculant el temps que ens queda de connexió. Tinc moltes coses al cap, sisplau. Moltes coses al cap, però a veure, és un animal, és el primer dels capítols, és un animal, i és, quin és l'animal geperut del pessebre? De 6 lletres. L'animal geperut del pessebre... Estic pensant en el caganer, però no ho és. El caganer fa l'animal. El camell, Màrius, el camell. El camell, un aplaudiment! Què us pensàveu? I ara saps què em mereixeria? Mira això, Canals. Ensenya'ls això, aquestes magdalenes. Què és això? Mira, això és l'Escola d'Hostaleria d'Osona. Escola d'Hostaleria d'Osona. D'Osona, que aquest any celebren 10 anys i aquestes magdalenes les han fet els seus alumnes i volen obsequiar amb tots els nens que han estat jugant aquesta tarda o un berenar, una magdalena casolana feta per l'Escola d'Hostaleria d'Osona. Us queda molt poca estona per tastar aquestes magdalenes que tenim fantàstiques aquí de l'Escola d'Hostaleria d'Osona. Moltíssimes gràcies. De seguida ho farem, però no, companys, anem allà. M'acompanyeu? Anem a deconstruir. Màrius, el que deies, anem a la deconstrucció, que pot tenir també molta gràcia. Ara, no. Sí, no? M'ajudeu a desmuntar-ho tot, a la que digui 3, ho fem, però tot, Però hi ha una tècnica o és... Hi ha tècnica? No, no hi ha tècnica. No traieu la de sota. Es pot fer un moviment aquí. Va, alerta, que es comencen a moure algunes de les peces, però encara no cau. A la de 3? A la de 3? Mira, perdona, en trec una d'aquí, Trec aquesta, Mira. No! Me'n vaig aquí. Oh, aquesta té pinta que sí, me'n vaig aquí. Està molt ben muntat, això, I el tren? Què passa amb el tren? Hola, aquell ha anat a sac, Uah! I la girafa? Les coses que surten. I la girafa, el que ens queda és la girafa. Bé. Comença aquí una histèria que, escolta, veniu cap aquí, que ens espera l'Oriol Soler. Espartac, un moment. Oriol, què passa? Deixa'm que et presenti els nois que m'ajudaran en la deconstrucció molt ràpidament. La Carla envia les dues Mireies Laina, la Mònica, la Verda i en Dani. Va, i què fas ara, Oriol? Doncs volem deconstruir? Vinga, preparats. Tu no t'aixequis, Oriol, que tu sol... Va, cap amunt, tots preparats. 1, 2 i amunt. Tan ben muntat que, escolta... Clac! Fantàstic, gràcies, Oriol. Bé,
Ara, si no us fa res, tots a poc aneu vinguent cap aquí i agafeu una magdalena cada un gràcies a l'Escola d'Hostaleria. Jo crec que sí. Un moment fura. Oriol, que vagi molt bé la fira aquest cap de setmana, que heu de venir tots a Tona, de les 10 del matí a les 7 de la tarda, tenen pavelló tancat, ho passareu bé amb aquest joc diferent. Màrius, gràcies. Gràcies, Oriol. Gràcies, Helena. I d'Helena a Helena. Helena, quan vulguis. Gràcies, Espartac. Déu-n'hi-do, quina tarda juganera que porteu. Nosaltres ara li posarem una mica de música. Primer de tot, moltes felicitats, Pedro Pardo, perquè avui, recordem-ho, és Santa Cecília, la patrona dels músics. Exacte, moltes felicitats a tots els músics. Moltes felicitats a tots els músics, a tothom que li agrada la música. Per cert, deixa'm felicitar també els nostres espectadors perquè com han volgut celebrar Santa Cecília? Doncs amb la crida que van fer la setmana passada, efectivament. Quines interpretacions extraordinàries de l'himne a l'alegria que ens han enviat. Més de 200, després les veurem, Impressionant. Farem un recull i també vosaltres en podreu gaudir. Nosaltres avui de què parlarem? Com ho celebrarem, això? A veure. Avui celebrarem el dia de Santa Cecília amb molt de ritme. Home! Perquè el ritme és una cosa inherent a la música. I uns en tenim, els altres no. Jo crec que en tenim tots. Tu creus que tothom té ritme? I allò quan et poses a ballar i dius, ai, em falta una mica de ritme, no sé. Després t'ho demostraré, que tots en tenim de ritme. A veure. De fet, podríem començar, ja veuràs, mira, em posa el piano. Sí? A veure si saps que tenen en comú aquestes dues peces musicals. La primera seria aquesta. Una? I la segona seria aquesta. L'única cosa que tenen en comú és que les toca Pedro Pardo. No és veritat, no és veritat. Mira, una segurament devia estar escrita cap al 1780 i l'altra podria ser al 1980, tenen 200 anys de diferència. Estem parlant de quines peces? Doncs una és la marxa turca de Mozart i l'altra és un blues. Molt bé. Qualsevol. Però el que tenen en comú, com molta música que té aquesta cosa en comú, és la pulsació. I això què és? Mira, la pulsació, mira, sentim la marxa turca amb orquestra. La pulsació és una mena de batec intern que tenen totes les melodies, totes les cançons, sobretot europees, i aquest batec intern és el que fem servir per dividir la música amb compassos. Tu saps allò dels compassos que a vegades hem parlat, el compàs 1, 2, 3, 4 i tot això. Llavors, fixa't, la pulsació, que és aquest batec que et dic, podríem dir de dos tipus, o la podríem dividir en dos tipus. Amb la pulsació que està dividida en grups de dos, que és la pulsació binària, o amb d'altres que, per exemple, seria la pulsació ternària, que està dividida en grups de tres. I aquestes dues peces coincideixen en aquesta pulsació compàs? Exactament. És que, de fet, la pulsació binària és la pulsació més natural. Perquè abans em deies que no tothom té ritme. I tant que tenim de ritme. Tenim ritme perquè aquesta pulsació binària la vivim. Fixa't, què diries tu amb coses que fem els éssers humans que podrien tenir a veure amb una pulsació binària, és a dir, amb 1, 2, 1, 2. Per exemple, anar fent abdominals. 1, 2. No sé, a veure... Però coses més bàsiques. T'estic donant exemples... Coses més bàsiques. Que fem nosaltres. Sí, per exemple, tancar i obrir els ulls. Fixa't. 1, 2. 1. Però això no ho fem a un mateix compàs, sinó ho fem instintivament, no? Estem dividint en dos, no estem dividint en tres. Molt bé, molt bé. Per exemple, altres coses, respirar. 1. Inspirem. 2. Expirem. 1, 2. Caminar. Obrir la boca, tancar-la. Són moltes coses que són ritmes binaris, que justament aquestes músiques que acabo de tocar també entren dintre d'aquesta pulsació binària. Aquí tenim un metrònom, si t'hi fixes. Per què serveix aquest aparell? El metrònom justament marca la velocitat de la pulsació. Estic parlant molt de pulsació perquè després em diràs però això que m'estàs dient és una altra cosa. Li podríem dir ritme també a la pulsació? No, exacte. Gràcies per la pregunta. Gràcies. No. Una cosa és la pulsació i l'altra és el ritme. Molt bé, però un moment, per tant m'estàs dient que sí, que aquelles dues peces, la marxa turca i el blues, sí que tenien la mateixa pulsació, encara que sonaven completament diferents, no tenien res a veure. I t'ho demostraré. A veure? Mira, ara posem una pulsació més aviat lenta. És allò, sembla que anem a hipnotitzar-nos. I amb aquesta pulsació jo puc tocar això. T'ajuda? I tant, ajuda molt. Crec que sí. I també, fixa't, jo no he tocat el metrònom, també puc fer...
fet, una mica, això és com el peu de la senyoreta de música, quan et feia així, tu anaves tocant i et marcava amb el peu, no? Exacte, et marcava aquesta pulsació, fixa't. Aquestes pulsacions estan dintre de totes les cançons, de totes les composicions, que podríem dir. Hem dit que la pulsació binària és la més natural, després hi hauria la pulsació ternària. Per exemple, nosaltres podríem pensar en un vals, no? Ternària són 3 cops? 2, 3, exacte. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. És cert, ara poséssim el de 2 i ens faltaria un. Exacte, no aniríem bé. No arribaríem. De fet, moltes vegades, quan contem 3 ràpid, en realitat estem comptant grups de 2 dividits entre 3. Però bueno, això ja... No, això aquí no arribaríem. No arribarem. Hem dit que parlàvem del ritme. Tu m'has dit, no, però això no seria el ritme. Moltes vegades associem pulsació i ritme, però no és el mateix. La pulsació és això que dius, el peu de la senyoreta, el metrònom. Però el ritme és la distribució al llarg del temps de les diferents notes. Quan no sabem música, podem, per exemple, pensar en paraules, en lletres. Si pensem en una cançó, per exemple, no sé, l'Empordà, de Sopa de Cabra, podríem tenir una pulsació, aquesta, i aquí entremig diríem que tenim el nascut entre Blanes i Cadaqués. De fet, tinc una partitura que te l'ensenyaré. A veure, ben tocats per la tramuntana. Això mateix. Mira, i ara la podem sentir. Està aquí la partitura. Exacte. Aquí tenim també la bateria. La bateria ens està marcant també molt la pulsació. Fixa't, aquesta partitura, que tenim aquí molts símbols, tenim el que seria la pulsació, que la pulsació no la tenim marcada a la partitura. La pulsació aniria aquí, aquí, aquí i aquí. I si t'hi fixes, entremig de cada pulsació tenim un munt de lletra. Nascut entre, blanesí, etc. Llavors, tota aquesta combinació, aquí tenim un munt de notes, amb un munt de símbols i coses així, i lletra, això és el ritme, perquè el ritme és el que fa això, distribuir les diferents notes i poder dir això del nascut entre Blanes i Cadaqués. Aquest seria binari? Exactament, seria binari perquè podríem comptar-ho a 2. Fixa't, si l'escoltem... Som-hi, pugem-ho. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Molt bé, perfecte. Fixa't, aquí tenim totes una sèrie de combinacions i és que tots els ritmes tenen les seves normes. En música, de fet la música i les matemàtiques són cosines germanes, i hi ha una mena de piràmide que pot explicar el que és tota la relació de ritmes. Fixa't. A veure. En música el que tenim és la rodona. Una rodona és igual a dues blanques. Dues blanques, o sigui, cada blanca és igual a dues negres. Cada negra és igual a dues corxeres. I continuaríem, Sí, semicorxees i anar-hi-anant. Fuses, exacte. Sí. Aquí tenim una figura, dues figures, 4 figures, aquí en tindríem 8, i aquí en tindríem 16. Fixa't, els anglesos ho tenen molt més fàcil per dir el nom de les figures. Això no són notes, Notes és do, re, mi, fa, sol, la, si. Això són figures. El nom de les figures ho tenen molt fàcil els anglesos perquè ells els diuen que això és la nota sencera, the full note. Això és mitja nota. A la blanca no li diuen white. Li diuen... half note. A la negra no li diuen black. Li diuen quarter note, que és un quart de nota. Llavors, per ells, situar els valors és molt més fàcil perquè tenen aquesta piràmide amb el seu llenguatge. En canvi, a nosaltres, que ens hem acostumat a veure blanques i negres, ara parlar-ho amb números, amb lògica matemàtica, possiblement ens costaria. Però fixa't, aquesta lògica matemàtica ens ensenya després... Té tot el sentit. Té tot el sentit. I a més ens ensenya a dividir la música per compassos. I allò que dèiem dels compassos, que a la partitura veiem el 4-4, el 3x4, el 2x4, el 5x8, no? Tots els compassos tenen un significat i tenen, per exemple, un número dalt i un número baix. El número de dalt vol dir quan, i el número de baix vol dir de quin tipus. És a dir, això vol dir que amb un compàs pots tenir quan 4,
Figures de quin tipus? Del número 4. Veus el número 4 per aquí? Exactament. Per tant, això podria ser també escrit així, 4 negres. Clar, nosaltres, si per exemple poséssim aquest compàs, voldria dir quan que en un compàs hi ha 3 figures... corxeres. Exacte, perquè el número 8 és la corxera. Això, si tornem... Recordes la partitura aquesta que ens han interpretat els espectadors? l'himne de l'alegria. Exacte, que la tenim aquí. Mira, la girem. Tenim aquí el nostre himne de l'alegria particular. Ja el sentim? Molt bé. Doncs aquest himne de l'alegria també al principi marcava aquest 4x4. I podem sumar-ho perfectament. Hem dit cada compàs es divideix amb aquestes línies que hi ha aquí. Si t'hi fixes en aquest segon compàs, tenim 1, 2, 3 i 4. I cada negre correspondria un cop. Però fixa't, aquí només tenim 3 figures. Sí. Per què només tenim 3 figures? Perquè el re són doble. Exacte, perquè una blanca, com hem dit aquí, és matemàtica pura. Una blanca val 2, per tant, continuem tenint 1, 2, 3 i 4 pulsacions. I d'aquesta manera hem parlat de la pulsació, hem parlat del ritme i hem parlat del compàs. Ja, clar. Hi ha gent que quan mira tot això doncs no li fa cas. És molt important. Tu quan vas a algun lloc, a algun país, has de saber les seves costums, has de saber com actuar. Nosaltres, abans de llegir això, hem de saber quina regla tenim. Aquí tenim una regla que es diu la clau, que això ho explicarem un dia. Aquí tenim el re major, però tenim aquí aquest compàs que és molt important i que gràcies a aquest compàs, doncs, la gent que ens ha enviat vídeos, no tothom ha fet cas. Ah, què ha passat? No tothom ha fet cas. Perquè jo he pensat que eren esplèndids. Sí, són esplèndids, però no tothom ha fet cas. Hi ha gent que ha anat més ràpid. Hi ha gent que ha anat més lent. Nosaltres vam donar exactament la clau, que era la blanca. O sigui, han fet versions de l'himne de l'alegria, que està molt bé. També, bé, tenim ganes d'escoltar-ho, eh? Sí, i tant. Per tant, hem parlat, com deies, del ritme, de les pulsacions, dels compassos, i tot això s'ha de llegir a l'hora d'interpretar una peça. Exacte, i s'ha de sentir, sobretot. El tema aquest de sentir la pulsació és el que marquen els professors, la professora de piano, que marca aquesta pulsació, perquè és molt important que la pulsació sempre sigui la mateixa, perquè tu no pots fer 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Sempre ha de ser la mateixa. Perquè llavors trenques el ritme de la peça o el compàs. Compàs? Bé, escolta, ha arribat el moment que us vam demanar l'altre dia que ens ajudéssiu a celebrar el Dia dels Músics, Santa Cecília, que és avui, i per fer-ho us vam dir, a veure si ens podeu tocar l'himne a l'alegria amb els vostres companys de l'Escola de Música, vosaltres sols, amb l'instrument que tingueu, amb el que domineu, amb el que vulgueu. Confiàvem molt en vosaltres, però és que, clar, el resultat ha estat esplèndid. Bravo, bravo, espectacular. Estem impressionats. Has vist el de les ampolles allà? Amb ampolles, amb un tamborí, amb una guitarra elèctrica, amb una coral. Un cor, sí. Que bé, moltíssimes gràcies, ha estat genial. Moltes gràcies, Pedro. La setmana que ve, què afegim a les nostres classes de música? La setmana que ve molt probablement no hi serem. Bueno, no hi serem, no estarem aquí. Estarem estaràs fora amb l'Espartac, Molt bé. Doncs t'escoltarem també des d'aquí. Nosaltres seguim amb més música, perquè com tu saps,
Avui Barcelona està mobilitzada, sobretot la zona de Montjuïc, Justin Bieber al Palau Sant Jordi. És un concert molt esperat, sobretot pels nois i noies que fa dies que, en alguns casos, fins i tot, no dies, no, setmanes i en algun cas mesos que estan allà pel plantatge esperant el dia d'avui, la nit d'avui. L'Ester Romagosa s'hi ha acostat aquest matí i ha parlat amb alguns d'ells i li han cantat, lògicament, cançons del seu ídol. Ho veiem en uns minuts. Fins ara. Ara falten ja menys de 2 hores i mitja perquè comenci el concert de Justin Bieber al Palau Sant Jordi. M'intento posar,Ester Romagosa, a la pell de tots aquests fans que fa, deia abans, dies, setmanes, fins i tot mesos, que estan palplantats allà a les portes de l'estadi esperant aquest concert. Com deuen estar aquesta gent amb els que tu has parlat aquest matí? Doncs mira, em deien que avui era un dels dies més importants. Els feliços de la seva vida, no m'estranya. Totalment. M'he trobat una mica de bogeria, que jo crec que quan vagin passant les hores anirà augmentant, i molta passió i molta eufòria adolescent, Helena. Hem arribat cap allà a les 10 del matí, justament quan els organitzadors han obert el primer accés davant de l'esplanada del Palau Sant Jordi, preveient aquestes llargues cues que es produiran al llarg del dia d'avui. Quan s'acabarien de llevar? Perquè molts d'ells dormen allà. No s'acabaven de llevar o ja feia estona que estaven llevats? No, allà hi havia la cua, jo crec que des de les 6 del matí ja estaven tots en cua i amb el paraigües, perquè aquesta nit a més ha plogut i a primera hora també. Llavors, allà, en aquella primera cua, que hi haurien 150-200 persones aproximadament, hi havia aquests nois, hi havia moltes noies, també nois que porten setmanes i fins i tot mesos, 3 mesos acampats allà a la intempèrie. Per ser els primers, la primera fila. Per ser els de la primera fila del concert d'aquesta nit i tenir, bàsicament, estar una miqueta més a prop del seu ídol. Ja està. I has pogut parlar amb ells, no? I he pogut parlar amb ells i dic, però escolta, val la pena realment? Diu, sí, val la mateixa pena, o sigui, és igual d'important aquests 3 mesos d'estada com el concert. I després passarà tan ràpid el concert, clar. Però és igual, els hi compensa igual les 2 hores dels 3 mesos. Diu que la compensació és la mateixa. Pensa que Justin Bieber actua avui aquesta nit a Barcelona. Demà a Madrid. Demà serà a Madrid. Són els 2 únics concerts que fan la seva gira aquí a l'estat espanyol. Presenta el seu últim disc, Purpose, que vol dir propòsit en anglès. Un disc que ha estat número 1 en més de 100 països d'arreu del món. Per tant, aquest noi, que fa aquesta gira mundial a més de 100 països, després d'aquí se'n va a Itàlia, Alemanya... Que és un noiet que si ens el trobéssim, com va anar l'altre dia, en una estació de servei amb la seva gorra, tan tranquil, passaria absolutament desapercebut. Totalment, 22 anyets. 100 milions de discos venuts. No, la primera setmana, mira, això m'ho he apuntat, la primera setmana que el disc seu, aquest últim disc, va sortir al mercat, Spotify va tenir més de 200 milions de reproduccions. Per tant, Helena, el fenomen fan que s'està vivint en aquest moment davant del Palau Sant Jordi i que hem anat a veure aquest matí allà a les portes, es repetirà a cada país, a cada racó del món on vagi. For all the times that you rain on my parade. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Aquesta pulsera indica que tu ets el número 2 de la fila. Sí, correcte. Per tant, tindràs un lloc privilegiat al concert o no? Està clar, per això em passo aquí des del 22 d'agost. És veritat que portes 3 mesos aquí fent cua? 3 mesos porto aquí, des del 22 d'agost. I realment val la pena, per què? Perquè som fans de veritat i perquè és molt gran. Perquè sóc Superbeliever des de 2009. Mira com estic, porto un mes aquí i mira, tot això són les meves coses. Per tant, estaràs a primera fila i veuràs el Justin Bieber de superaprop, que és el que vols. Sí, serà un dels meus millors dies de la meva vida. Perquè, és que clar, fa 3 anys que no el veig. Quantes vegades has plorat per Justin Bieber? Moltes. Moltes vegades. És que això és incalculable, és que això no ho puc comptar. Unes quantes. Són incomptables. Moltes. I què és el que t'agrada més del Justin Bieber, la seva música o la seva persona? De la música. De la música. La música. Crec que de les dues coses, no sé, és que és... no sé, tot. M'agrada tot d'ell. És com un mix. Sí, tant de la música com de la persona. D'ell. Per què? D'ell més, per el seu estil de...
no sé, la seva vida, el seu estil. Ets un pare d'una fan de Justin Bieber. Sí. ¿Cómo se lleva esto? Desde que se enteró que venía, que pudimos comprar la entrada, una adrenalina total. El seu regal dels Reis l'han passat, el seu aniversari és el 25 de novembre i m'ho va demanar i llavors li van comprar i ara esperar. Què et sembla aquest fenòmeno fan d'aquest noi? Bueno, estan com una cabra totes, però bueno, està molt bé. Si et posessis a la seva pell, què creus que és el més difícil de ser Justin Bieber? Les fans, la fama. Que quan surt al carrer tothom el persegueix. Que el tractin com si fos només un tros de carn famós i que ningú pensi en ell. Et canviaries per ell? Clar, ara mateix. Sí. No. No. Ostres, no crec. No. Justin és únic i és ell. Suportar la fama. Em canviaria per la seva nòvia. Love yourself. Clar, i m'estava fixant que molts d'aquests Believers, que es diuen Believers, suposo també perquè el seu darrer disc es deia Believe, anaven vestits ja amb look Justin Bieber. Total. Llegia l'altre dia que va tenir, o que té una estilista de nom Carla Welk, que li ha canviat una mica el seu look, no? Que li va posar aquestes viseres, aquestes gorres, aquests xandalls amples, aquests pantalons caiguts, i que tot això ha generat una moda, un màrqueting increïble, que s'esgotaven aquests pantalons, però que també els seus ídols s'atreveixen a escriure a Carla Welk i li diuen no li posis ara, per exemple, aquest tipus de jersei, que això no ens agrada. Vull dir que ells volen influir també en la moda de Justin Bieber. Imagina't quina vida deu tenir aquest nano. I pel que fa als pares de tots aquests nens que estan... Mira, els menors de 16 anys que van al concert aquesta nit han d'anar acompanyat de pare o mare, per tant, hi havia molts allà, pobres, fent cua i dient és el que toca per al meu fill i la meva filla, ho haig de fer. I després hi ha els altres que han ajudat en la logística perquè aquests nois estiguin setmanes a la intempèrie. Doncs es veu que també és un gran seguidor del Futbol Club Barcelona, que l'hem vist en les últimes hores entrenant abans del partit de Champions de demà amb els jugadors del Barça. És molt amic de Neymar, perquè va fins i tot estar allotjat a casa seva un temps. Es veu que són amics de fa temps i cada vegada que va als Estats Units aprofita per passar una estada a casa del Justin Bieber, i de fet, mira, el Neymar ha penjat aquestes fotografies a Instagram, un selfie amb ell, i també hi ha una altra fotografia amb el trident, que suposo que per una vegada Neymar ha volgut això, ser ell fan, no?, i no posar-se en el paper de l'ídol. Molt bé, doncs escolta, Esther, moltíssimes gràcies a tots els seguidors ídols de Justin Bieber que encara no heu sortit de casa, que us ho passeu molt i molt bé, que balleu molt, que sigui una gran nit per tots vosaltres. Nosaltres continuarem i acabarem el programa amb una mica de música, això sí. Canviem radicalment d'estil. Abans l'heu vist, avui és el plató de divendres, Henry Méndez, el rei de la música llatina en base electrònica. Méndez, que té una trajectòria molt llarga, plena d'èxits, treu nou single a la venda. Es diu Poco a Poco i interpreta ara per nosaltres. A veure, el podem escoltar? Endavant, Henry Méndez. Es imposible no amarte, siendo tan dulce y tan bella. Tus ojos tienen el brillo como el de 1.000.000 de estrellas. Tu cuerpo tiene el olor que despierta mis sentidos. Y para amarte no hace falta que sean muchos los motivos. Como un rayito de sol que acarició la mañana. Así quiero despertarme abrazadito en la cama. Decir que tú eres la dueña de mi amor y corazón. Y si me pides el cielo, poco a poco te lo doy. Un beso, una caricia y tu sonrisa, viendo cómo las horas pasan sin prisa, sintiendo que estoy vivo si estoy aquí. Tan solo con mirarte yo soy feliz, porque eres tú y solo tú la que despierta mi ilusión. Por eso, niña, yo te canto y te entrego el corazón. Como un rayito de sol que acarició la mañana. Así quiero despertarme abrazadito en la cama. Decir que tú eres la dueña de mi amor y corazón. Y si me pides el cielo, poco a poco te lo doy. Como un rayito de sol que acarició la mañana. Así quiero despertarme abrazadito
te canto y te entrego el corazón como rayito de sol que acarició la mañana. Así quiero despertarme abrazadito en la cama. Decir que tú eres la dueña de mi amor y corazón. Y si me pides el cielo, poco a poco te lo doy. Como rayito de sol que acarició la mañana. Así quiero despertarme abrazadito en la cama. Decir que tú eres la dueña de mi amor y corazón. Y si me pides el cielo, poco a poco te lo doy. Dile Austin, tú sabes. Méndez. Ya sabes que cuando el amor fluye, las cosas son diferentes. Henry Méndez, Flow Records. ¡Ja! Mambo, como rayito de sol que acarició la mañana. Así quiero despertarme abrazadito en la cama. Decir que tú eres la dueña de mi amor y corazón. Y si me pides el cielo, poco a poco te lo doy. ¿Cómo dice? Que si me pides el cielo, poco a poco te lo doy. Tú sabes, mamá, mi corazón. Al despertar la mañana junto a los rayos del sol. Gràcies, Henry Méndez, i molts èxits amb el Poco a Poco. Per cert, m'estan dient els meus companys de control que s'ha produït un incendi ara fa molt poca estona a la fàbrica química La Seda del Prat de Llobregat, que ha obligat a Protecció Civil fins i tot a recomanar el confinament dels veïns als seus habitatges. Us remetem ja al 324, que us continuaran informant d'aquesta notícia. I nosaltres, doncs res, tornarem demà amb moltes coses, amb sobretaula d'actualitat, el Josep Maria Mainat, que ens parlarà de l'estalvi energètic i ens donarà consells per consumir menys i moltes coses més. Serà, com sempre, a 4:45 de la tarda. Adéu-siau. Gràcies.